Bona nit i un dimecres més estem així en tots vostès en el programa Futbol Provincial, en el qual, com sempre, desglossarem tot el que ha passat en la jornada 34, la última d'esta regional preferent, però també comentarem i se sorteix que ha tingut esta vesprà de les eliminatòries per pujar a tercera divisió i els emparellaments, i també parlarem de ixa final de la nostra Copa que se jugarà este fin de setmana. Bueno, tot això, ara, després de fer les presentacions dels convidats que avui tenim així amb vostès, anirem resumint-lo i anirem parlant de tot això. Avui tenim amb nosaltres a Vicente Pastor, del Club Esportiu Alcora. Molt bones, Vicent. Buenas tardes. A Manolo Ramos, del Nou Jove. Molt buenas. Buenas tardes, Ángel. I Pepo, molt buenas. Muy buenas, así en un programa que se adivina largo e intenso. Ah, bueno, això ho sabràs tu, que eres el creador, el que ho he muntat, ja. No vos el pergueu, que n'hi haurà coses interessants, amb molta polèmica, i material no en tenim molt, però... Algo han tingut, no? Però el que n'hi ha és bo, e interessant i polèmic. O sigui, per ser l'última jornada han tingut un poquet de tot. Sí, senyor. Doncs bueno, com sempre, una vegada fetes les presentacions, anem en aquests resultats de la jornada, els quals ahir els tenim. Alboraia 3, San Pedro 1, Club Esportiu Onda 0, Tavernes 2, Alqueries 1, UD 2, Alcora 1, Roda B 0, Cabanes 1, Els Ibarços 1, Godella 1, Moncofar 1, Burriana 2, Vinaròs 0, Pusol 0, Soneja 4 i Nou Jove 1, Almassora 1. Anem ja en la classificació. La classificació ja hi està bé. Soneja, el líder i campió, en 80, segon el Burriana 79 i Alcora 73. Són els tres equips que, com tots vostès saben, jugaran i sa promoció. I després ja, pues, UD 69, Onda 66, Alboraia 58, Alqueria 54 i Almassora 53. Hasta ahí seran els que jugaran la nova categoria, la primera federació de comunitat, crec que és la comunitat. Sí, la Lliga Comunitat, sí. Primera comunitat i possiblement no és oficial, però el nou, almenys el Nou Jove també pot entrar en 51. Val, després ho direm, això sí. Val, això ja ho direm. Vale. Bueno, pues, a veure, crida l'atenció en quant als resultats, molt important, i 7 Tavernes, que anava l'últim, i dels últims 5 partits n'ha guanyat 3, això no ho ha fet en tota la Lliga, no? És a dir, acaba en positiu, no? Li guanya 0-2 a l'Onda. Després, una UDE, també un resultat important, però que no li dona per a jugar aquesta promoció. Un Alcora, un partit molt complicat, que després parlarem amb Pastor, que se li va complicar molt pront en l'expulsió de Navalón, però va guanyar 1-0. I després, pues, molt important també, el Moncofar, que i s'empat junt a la derrota del Pusol, salva l'hipotètic descens, és a dir, se fica quart per la cua. Després parlarem una miqueta més del tema ixe. El Soneja, ni 0-4 al Pusol, s'assegurava la primera plaça, i després l'Almassora, l'empatar un partit que després veurem imatges que van passar moltes coses, empatar un Nou Jove, també li donava l'octava plaça i entrava directament. Després, el que deia Àngel, la novena plaça, que seria en aquest cas el Nou Jove, seria el segon millor nové de les quatre grups, i quan se confirmen el que passa en tercera divisió, que en vez de ser 16 seran 18, i que en vez de baixar 3 ne baixaran 1 llevant, se confirmarà que tant el Nou Jove com l'Aldaia del grup 1 entraran ahir en el primer, però no sabem la data quan diran. Aleshores, no poden encara començar a muntar la temporada que ve perquè no saben en quina categoria estan. I després ja, pues, entrant en les dades i estadístiques de la classificació, bueno, pues un Soneja que al guanyar la setmana passada 5-1 al Cabanes i 0-4 esta setmana al Pusol, pues, és campió, i a banda de ser campió, és el millor que més diferència de gols té entre gols a favor i gols en contra. El Burriana, pues, queda segon per aquest empat de la setmana passada 0-0, encara que el 2-0 del Vinaròs obligava al Soneja a guanyar. Un Alcora, recordar que l'Alcora és el màxim golejador dels quatre grups, amb 88 gols. Una UDE, que guanya 1-2 a l'Alqueries, però ja va perdre opcions la setmana passada, quan va empatar a 0 contra el Burriana. Un Onda, que va perdre opcions la setmana passada, 1-1 contra el Vinaròs, i esta setmana ha perdut contra el QR 0-2, que era el Tavernes. Un Alboraia, una molt meritòria sexta plaça, malgrat les circumstàncies de molts problemes que han passat en la segona volta, però bueno, molt bé, en 58 punts, el 6è. L'Alqueries, pues, ja feia dues jornades que estava entre els 8 primers
i va empatar la setmana passada contra els Ibarços i esta setmana l'últim minut pràcticament va perdre contra l'Ude. Un Almassora que, com hem dit abans, 1-1 contra el Nou Jove i això fa que es classifique 8è. Jo crec que un objectiu mínim que se li podia exigir a l'Almassora, que crec que estava fet per coses d'estar quedar-se més avant. Un Nou Jove que ha fet una excel·lent campanya i fins a l'últim partit doncs ha tingut opcions d'entrar entre els 8 primers. Un Roda que acaba amb bones sensacions, un Sant Pedro que al final se li ha fet un poc llarg a la Lliga, un Vinaròs que després de 4 partits perduts consecutius pues, acaba amb bones sensacions, uns Ibarços i un Cabanes que crec que l'únic que tenien ganes era que s'acabara la Lliga, un Moncofar que complís l'objectiu virtual que comentàvem, ahir veiem, està al quart per la cua, que si no s'haguera tocat el tema de la Lliga Comunitat per la temporada que ve s'haguera salvat, però bueno, algun objectiu tenia i han lluitat per aconseguir-lo i l'han aconseguit, enhorabona. Pues un Godella i un Pujol, que dos equips que també tenien ganes d'acabar, i un Tavernes que el que diem, acaba en positiu dels últims 5 partits, 3 guanyats i 2 perduts, és a dir, 9 de 15, això no ho ha fet en tota la Lliga. De fet, ha tret 21 punts i en 5 partits n'ha tret 9, pues, si haguera continuat, imagineu-vos la marxa que portava. Bueno, tot això, en resum, diu que el Soneja és... perdó, el on tenien en 86 punts és el millor primer dels 4 grups. El Soneja, que la setmana passada era el quart millor primer, és a dir, el dels primers era el que menys puntos tenia, s'han donat una sèrie de resultats que ara, avui en dia, és el segon millor en 80 punts. El Utiel en 79 i el Callosa en 78. El Utiel va empatar a 3 contra el Pujol i el Callosa va perdre 2-0 contra l'Anunci, això ha fet que aquesta hipotètica plaça o aquestes dues hipotètiques places que podien quedar si l'Alcira no baixa, que no ha baixat, més si l'equip de tercera divisió de la Comunitat Valenciana puja, pues, tindria molts números per a pujar també a final de temporada. I ja per acabar, anem a parlar dels novens. L'Aldaia seria el millor novent 52 punts, el Nou Jove seria el segon millor novent en 51 i després tindríem el Calpe en 47 i el Tàlder en 47. És a dir que a tu ens agrada quan acabes la Lliga saber on està, llevant de les promocions, que així no tens més remei que esperar 4 o 5 setmanes com aquesta setmana per a poder programar la Lliga que ve, però bueno, mai possiblement crec que tindrà un premi que més que merescut, perquè ha sigut un equip que ha donat alegries i que ningú esperava, entre cometes, que acabava de pujar i que estiguera tan alt en la classificació i en fent la temporada. Jo diria que excel·lent. Aixina que això són els números aixina per damunt d'aquestes 34 jornades. Bueno, pues això són els números, aixina ho ha desglossat molt bé Pepo i ara pues, mos queden ja a més i els partits de promoció, perquè el resto d'equipos pues, ja tindran que pensar uns per la categoria nova i altres pues, per la preferent. O sea que anem ara ja, en el siguient, anem en aquest sorteo que ha tingut esta vespre a les 5 de la vespre en la Federació Valenciana de Futbol i anem a veure aquests emparellaments que ens depararà este sorteo eliminatori. Ahí tenim Ixe Crevillent Utiel, Bunyol Lanusia, ahí com podem veure pues, el que guanya d'aquesta eliminatòria s'enfrontaran entre ells, Olleria Burriana, Recambios Colón Ontinyent i Alcora Callosa i Castellonense Soneja. Ahí està el quadre d'aquestes eliminatòries que seran pues, d'ací 15 dies i els partits d'anada i després els partits de tornar. Estem ben esparellament dels equipos provincials, pues, bueno, ahí recalquem, el Burriana li toca de l'Olleria, el Alcora el Callosa i el Castellonense el Soneja. Bueno, Pepo mos comentarà un poquet. Sí, bueno, comentarà per damunt. N'hi ha una cosa que a priori, però bueno, primer n'hi ha que passar, que si mos donem compte, és Alcora Callosa i Castellonense Soneja. Ojalà passaren els dos i això asseguraria que un dels dos estaria en tercera. Encara que això ho dic jo i no ho diuen ells, no crec que a ningú dels dos es faci gràcia tindre que jugar contra un equip que en Lliga van a veure les seues coses, que en la nostra Copa van a veure les seues coses, amb la seva atenció i tot el que se jugaven, però bueno... Això jo crec que és el que pensem quasi tots, perquè ja serien, si se donarà el cas, 6 partits. Sí, 6 partits, sí, efectivament.
Bueno, pues s'ha incorporat Damián Oliver, que està així també amb nosaltres. Buenas, Damián. I ara parlarem de tot això. Bueno, has vist l'emparellament. Tu mos vas dir la setmana passada o l'altra que t'agradaria pel Burriana a l'Olleria. Crec que me... No? Home, crec que això seria fora de càmera, sí, segurament. Sí, sí, no, sí. No. O t'ho vas dir fora de càmera. Això se m'apunta i acabat de tirar. Fora de càmera, que t'agradaria, que tocara el sorteo a l'Olleria. No, perquè el poble és xulo, ho va dir perquè el poble sí, era xulo. Sí, el poble és xulo perquè va estar allí i ho va dir fora de càmera. Però sí, li ha tocat a l'Olleria. El que no volia, i si no ho he dit en càmera, sí que ho dic ara, el que no volia era el Buñol. Després ja... Muy bien, però vas dir que no t'agradaria l'Olleria i ser grup perquè t'havia agradat el poble. Jo el que no m'agradava era... Doncs ara tindràs l'ocasió de tornar una altra vegada a l'Olleria. Efectivament. Bueno, de totes formes tenim així a una persona representant, a més que tota la vida en el Alcora, Vicent Pastor, el Bollo, més conegut per el Bollo pare. I bueno, com ha sentat i aquest sorteig que vos toca el Callosa, que està allà, l'últim equip de la comunitat. Però bueno, com vos ha sentat aquest sorteig? En veritat mos dona igual. Jo, bueno, jo particularment no hauré que tocar, jo tenien, no hauré que mos tocar, perquè veig que sigui més... Tots tenen com a poc, quan on tenien? Tot, gent, no? No, serà perquè és el poble més gran i perquè donem més respecte. Entonces, nosaltres volíem l'Utiel, la veritat. No sabem res de l'Utiel, no sabem res del Callosa, però pareixia que com estava més prou bé, pues bueno, pues millor l'Utiel. Ha tocat el Callosa? Pues aniríem a Callosa. En fi, no... Teniu algun informe, imagina, tindreu algun vídeo, alguna coseta, ja... Ja, perquè jo sé que teniu espies per ahí, eh? A veure, una cosa, enguany tenen un poc més de temps per recopilar datos. Sí, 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 sí. Perquè antes era sorteo dilluns, sí, sí, sí. I tu vas el fin de setmana. Sí, ara poden recopilar datos, però ja els partits ja no se juguen, eh? Ja. Bueno. Bueno, alguna coseta teniu, no? Perquè imagina que sí. Això se treballa en tots els equips. Sí, igual sí. Que el Burriana, el Soneja, haurà tingut informes, haurà buscat partits dels possibles rivals i... Sí, però que, a veure, que nosaltres en un principi ens pareixien que eren tots, perquè mira com han quedat tots, ens pareixien tots durs i, bueno, com nosaltres el que diem que la feina ja la tenim feta, sí. Nosaltres anem a disputar aquesta promoció sense ninguna pressió, no tenim cap pressió. Si les coses anem bé, pues estupendo, i si no, va ser una festa i ja està. Entonces, en veritat, pues, mos dona igual. A mi no me dona igual, però els jugadors diuen que... Bueno, pues que ell preferien l'Utiel per proximitat. Lo que passa que està més prop i menys... Però bueno... Allà muntareu autobusos i la sí, gent però... s'apuntarà. Sí, però... Però claro, t'has de muntar tot un dia. Home, però ten en compte que són 3 horetes i pico, quasi 4, i allò està pues, quasi tocant Múrcia, sí, ja. 2 horetes i mitja, 3... No, l'autobús, 3 horetes i pico. L'autobús encara més. Sí, sí. De totes formes, has vist, haveu vist alguna cosa d'aquest equip? Quina seria la seva identitat d'aquest equip? Tenim corretes, però que ara no... Per lo menos Vicent i jo encara m'ho assentem els dos per... A veure, mos podeu ficar la classificació del grup 2 i el grup 3? I veurem allà alguna... Ah, perdó, del 3 i el 4. A veure, ahir el tenim. Anem a veure. Ahir tenim el Callosa ficat al Cora, doncs és un equip que ha guanyat 23 partits, n'ha empatat 9, ojo, n'ha perdut 2 a soles. I li fan pocs gols. Li fan pocs gols i n'hi marca pocs. Sí. N'hi marca pocs. És a dir, té una diferència de 32 i 20 gols en contra i 52 a favor. I l'Alcora que té al seu favor? El que són els números, val? El que són els números. L'Alcora té 88 a favor i 29 en contra. No si vos facin molts gols, sí que... Els últims partits vos han fet massa gols, massa, i esta setmana contra el Roda també van agradar poder fer algun, però bueno, 6 en 2 partits no és... No era normal. No era normal, és a dir, que a millor seria... No me n'he fet cap partit 3 gols. Sí, efectivament. Aleshores, jo en les promocions, quan he estat a l'Almassora, no mai m'ha agradat jugar contra un equip que li facin pocs gols. Què vol dir? Que saben manejar el partit, saben manejar la defensa, quan se juga, quan no se juga, i la promoció, que després parlarem una miqueta, enguany en la promoció valen els gols fora de casa, no com en la Copa, que com comentàvem abans, és a dir, un equip d'estos garrejat que no rebe en contra i sí que pot marcar un golet, i que abans se te complica molt. Bueno, espero que això vingui a favor meu, ja que per mala sort en la Copa vaig parar al carrer perquè no valia el gol fora de casa, perquè va empatar i
en la ley de antes haber pasado la cora, ya que en ahí me ha parado el carrer, espero que esta vega siga a favor meu y que guanya yo pel gol, bueno, pel gol fuera de casa. Eso sería, si ya es un premio, yo creo que merezco el entrar en la promoción, presión no, yo creo que no tenía una presión, la que vos fiqueu vosotros llevar, no tenía una presión, que si no paseu no esteu obligats a no passar. Seria un doble premi, el passar, en quant a taquilla, a historial, a currículum, de jugador, sí, entrenador, i vamos, és que heu fet dos temporades, la de la nostra Copa de la temporada passada i la nostra Copa d'enguany, sí, més la Lliga. Impressionant, jo no sé com se fa això, Vicent. Jo tampoc. Home, alguna tildeta econòmica també n'hi ha que tindre, però bueno, n'hi ha que coordinar-ho tot. L'Acord és un equip humilde i bueno, jo l'únic que he vist aquestes dues temporades, sobretot aquesta temporada, que hi havia temporades que anaven les coses malament i no tenies el banquillo que tenim enguany. Fos d'armari, que diem. I dic banquillo, no vull dir banquillo, dic equipo o dic plantilla, perquè els que estaven jugant podien estar titular i el titular estava en banquillo. O sigui, la bo era que isquere qui isquere, l'equipo no se ressentia. I això han hagut temporades que no ocorria. Ho hem notat, quan han vingut de lesions, de expulsions, i de fallar en dos o tres dies habituals. Enguany han tingut de partit, home, han hagut banyar una ratxa en la qual jo crec, m'ha recordat, el partit contra el Burriana de Lliga que ha plaçat, anàvem menys 8 o 9 baixes, nosaltres, i encara així no vam poder competir. L'altre any, ens haurem pillat la rua i cap a casa. Sí, sí, sí. Entonces, enguany, aquests jugadors que tots valen per competir, pues segur que ens ha donat aquest plus que ens faltava a tres temporades. Molt bé, mira, doncs anem a veure, perquè ara d'ací un moment tenim una connexió amb Zoom del Soneja, anem a aprofitar de treure les jugades i els gols que tenim del Soneja i a veure si podem establir aquesta connexió i ho lligarem. I després continuarem parlant de la promoció i Manolo Ramos tindrà els seus minuts de glòria per a poder parlar, perquè té ganes de comentar alguna coseta i així ho veurem, sobretot d'aquest partit del nou jove Almassora. I crec que si passem al Puçol Soneja i mentrestant, a veure si podem establir aquesta connexió en Bizum, en Emilio Ginés, directiu del Soneja. Doncs passem al partit del Soneja, un partit que aparentment en l'inici li estava costant al Soneja, amb un Puçol replegat darrere, però que aquests dos gols abans del descans i també el 0-3 només començar va aplanar el camí, va deixar-ho pràcticament o sense el pràcticament sentenciat i ja en els últims minuts va poder fer el quart el Soneja. Bueno, fiquem les imatges i això, tenim els gols i celebració i tal. Ahí tenim la eixida dels jugadors, ahí tenim, ahí donant-se la mà. I bueno, ara veurem el que crec que és el primer gol del partit. Ahí tenim el valor per l'esquerra, la pilota per a Vicent Tomàs i Vicent Tomàs que avançava al Soneja a minut 41. Ahí està. Contra el seu ex-equip. Sí, sí, contra el seu ex-equip. Va fer ahir el primer, també va fer el quart, va fer dos gols. I això, ahí tenim a l'afició celebrant ixe gol que avançava el Soneja. Ací tenim el 0-2, ací de jugar per banda dreta, ahí tenim a Luis Ruiz, el passe ací per a Vicent Tomàs, que assistís a Ibu per a marcar ixe 0-2 en el minut 43. Ahí està el segon de l'equip visitant, ahí està el centro de Vicent Tomàs, el control espectacular d'Ibu, i ahí està el remat per a fer ixe 0-2. I després, només començar la segona part, 4 minuts passaven i Lauren marcava ahí en ese córner la pilota que queda rebutjada i el gol. I sabe que també Vicent Tomàs remata i el rebuig li queda a Lauren. Va ser protagonista de tres gols. Claro, en el primer marca, en el segon assistís i així no assistís perquè no compta com a assistència, però bueno, remata i sense ixe remat no haguera estat el gol. I després en el quart va marcar, aixina que ahí el tenim, la pilota que queda rebutjada i ahí està Vicent Tomàs per a marcar ixe 0-4. Ahí, minut 86, el 0-4, bueno, ja estava tot pràcticament en ixe 0-3
prou clar, però ja en el 0-4 pues, encara més clar. I bueno, ahí ara veurem, després d'esta repetició, ja veurem la celebració, en el moment en què l'àrbit pitava al final del partit, i ahí, pues això, els jugadors que evidentment ho celebraven, l'afició, ara veureu ahí el fum taronja, no?, que tenia preparat l'afició, i això, veurem imatges de... Ahí està l'afició, la celebració, els jugadors que estan allà ahí, això, fent pinya, això, ahí tenim les imatges, ahí està la foto que se van fer, ahí està, i després veurem el famós cercle, ese que se sol fer, ahí tenim la foto i ahí està. I ese famós cercle. Així no va passar com això està pensant el dia d'Espanyol de Barcelona. No se'n van tindre que anar corrent, eh? Sí, en l'Espanyol Barcelona van tindre que anar cap allà i així anar cap al centre, no? Sí, sí, sí. Sí, sí, sí. Pues bueno, pues, és que és cridant, no? Que el que deia Damián. El 0-8 fan el 41 i el 0-3 el fan el 49, és a dir, que 8 minuts te maten matat i ja tens el partit fet, i després de Vicent Tomàs recordar que enguany no estava tenint molta sort cara a porteria, portava 3 gols fins a la setmana passada, fa un hat-trick i esta setmana 2 gols més, total 5 més 3, 8, és a dir, és un home que és un home gol, però bueno, que s'han repartit molt els gols en el Soneja, i bueno, un Soneja que recordar que esta setmana el que uns equips potser poden tirar a faltar, el Soneja ho tindrà. Vicent, perquè tu què creus, que al estar aquesta setmana més vos va bé o vos va mal? Perquè recordar que esta setmana és nostra copa, no n'hi ha promoció i se retrasa a la setmana següent la primera eliminatòria. Tu com ho veus? Jo penso que no tinc que parar. Ja que no? No. Jo penso que s'ha d'acabar la Lliga i la setmana següent a jugar a... Sí, perquè la intensitat, si la tens, si la deixes la perds una setmana, no la recuperes en dos dies. Sí que és cert que hi havia algun jugador tocat, com Pedregosa, i això pues pot vindre un poquet bé, però que jo preferir que no se pare, que acabi i a la setmana siguin a jugar ja. Sí, en aquest cas el Soneja no pararà, però clar, també, entre cometes, se pot queixar de que és un partit amb molta exigència i li pot passar factura, o lesions, expulsions, o altres històries per a la promoció, no creus? Sí, però claro, si se canviarien tots per ell, no? Sí, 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 entonces... sí se canviarien, però això, el que hem dit mil vegades, i crec que tu vas estar la setmana eixa del partit que se va suspendre, sí. Es va ratificar a l'altre, sí. És a dir, és una falta de previsió, sí. Per part de la federació, total. És a dir, esperen a que passin les coses per a veure quina determinació n'hi ha que prendre. I aleshores això, unes vegades és dir, és que no sé què passarà, t'has esperat el dia següent per veure si la setmana què passa. Bueno, jo crec que ja tenim a Emilio Ginés, directiu del Soneja. Hola, Emilio! Buenas noches. Buenas noches. Puntual, ¿eh? ¿Se me oye? Sí, ¿me oyes a mí? Hola. Sí. ¿Me estás oyendo, Emilio? Te oigo un poco mal. ¿Mal? ¿Me oyes? A ver, ahora. Ahora mejor. ¿Mejor? Vale. No, que te digo que hemos quedado a las 9:30 y las 9:30, ¿no? sí, exacto. Puntualidad. Escucha, vaya día de estrés, ¿no? Sí, sí. Vamos corriendo a todos los sitios. Yo quería, bueno, lo primero, dar las gracias por invitarnos al programa y luego pedir disculpas por no poder estar allí presencialmente, pero vamos, no me da la vida para más, la verdad. Bueno, yo en un principio darte la enhorabuena, porque Ramón me decía, no hemos conseguido nada. Digo, ¿cómo que no? Has conseguido un campeonato de liga, que eso no lo consiguen todos. Y luego, pues... Sí, la verdad es que sí. Que ha sido una liga muy, muy peleada con el Burriana. Digno segundo, que hubiera podido ser perfectamente primero también. Sí, no, ha sido una liga muy dura hasta el final y bueno, muy bonita también. Y que al final, pues bueno, como ya dijo Ramón en la entrevista el otro día, que nos hemos hecho buenos el uno al otro también, el estar compitiendo hasta el final. Y la verdad que ha sido una liga muy reñida y que cualquiera de los dos podía,
podía haberse llevado el campeonato. Bueno, vamos a empezar cronológicamente. ¿Has estado presente en el sorteo esta tarde? No he podido ir. Ha estado Juanra. Bueno, ha estado buena representación. Bueno, sí. os ha tocado el castellonense. ¿Cómo ha sentado ese enfrentamiento en la familia del Soneja? Bien, al final, a ver, una vez llegas a promoción, cualquier rival es duro y al final, pues bueno, castellonense, que es un equipo que pues, también tiene mucha experiencia en promociones, nosotros somos los noveles en esto. Y nada, a ver, contentos e ilusionados de que llegue el momento y disfrutarlo y pelearlo hasta el final. Yo me ha dicho un pajarito que el que no quería el Soneja era el Recambios. Bueno, yo, un pajarito, final, me ha dicho un pajarito, yo no sé si sea verdad o no. Se comentan cosas y bueno, pero al final es verdad que el recambio pues tiene varios jugadores que han jugado en Soneja. Al final es un poco ya también de, pues es el tema de que juegas contra jugadores que ya has tenido y ya está. Pero bueno, no había preferencias. Al final vas a la promoción, sabes que cualquiera que te toque es un equipo fuerte y vas a pelearlo y ya está. Y ya te digo, ilusionados porque llegue ya la promoción también, aunque tenemos esta semana la Copa. Y con ganas ya de disfrutar este final de temporada, que la verdad que estamos en una situación idílica. Bueno, para terminar de la promoción, que luego ahora vamos a hablar que lo que viene más cerca, que es la Copa Nostra. Bueno, el castellonense, un equipo que ha ganado 19 partidos, ha empatado 9 y ha perdido 6. 66 goles a favor y 33 en contra. No es de los equipos que menos goles le marcan, porque estos son los que son muy peligrosos, ¿no? En una promoción a dos partidos, ¿no preferéis un equipo, entre comillas, que le marque más goles, aunque marque más, ¿no? Porque os pueda ir mejor a vuestro juego. Sí, a ver, al final nosotros por el juego que tenemos, en parte nos interesa más un equipo que tenga más el balón, que intente salir un poquito más arriba. Pero al final, a ver, es que una vez llegas a ese punto, yo pienso que ya no es una cuestión de eso, es una cuestión de. Son dos partidos y el fútbol sabemos lo que es. Es decir, da igual ya que sea un equipo que otro. Sí que es cierto que hay equipos que por su forma de juego pues, te vienen mejor que otros, eso está claro, eso es indepinable. Sí, no, que aquí yo prefiero a uno y me toca y luego me pega un meneito, ¿sabes? Es decir, eso es. Aquí a una promoción y. Ahí puede pasar cualquier cosa. Bueno, dejamos la promoción aparte, que la semana que viene sí que quiero que venga Juanra para hablar de la final que vaya a jugar este sábado y también ya cara a la promoción hablar un poco más. Bueno, vamos a hablar un poco de ese partido de la Copa Nostra, la Nostra Copa. Me imagino que os habéis reunido con la Federación para el tema entradas, tema afición, tema desplazamiento. Bueno, a ver, ¿cómo está el tema de las entradas? A ver, el tema de las entradas, nos han dado 500 entradas a cada equipo. Sí que es cierto que bueno, ambos nosotros somos un pueblo pequeño y aún así pues, se están acabando enseguida, porque al final es una cita histórica para nosotros y no se la quiere perder nadie. Y sí que es cierto que nosotros hicimos mucho hincapié en que fuera un campo, intentar que fuera un campo más grande, para poder dar oportunidad a ir a todo el mundo. Al final se ha repartido así, sí que es cierto que hoy Federación nos ha llamado, nos ha repartido alguna entrada más y bueno, pues ahora estos dos días, como se ha llevado con tan poco tiempo, pues vamos locos, locos dando las entradas y a todas horas pues en el campo y bueno, pues eso, que la verdad que, a ver, es un sufrimiento necesario para una cita así. Bueno, ¿y no crees que esto, la Federación, se tenía que haber reunido con vosotros para aclarar todo ese tema con más tiempo? A ver, eso hubiera sido lo ideal. De hecho, nosotros lo que pensamos, que creo que para futuras ediciones se debería hacer, es empezar el campeonato sabiendo dónde se juega. Sí que es cierto que te puede tocar que un equipo que sea anfitrión, pues acabes jugando en su campo. Pero es que al final llega un momento que creo que es la manera de organizarlo con más tiempo y que todo el mundo sepa dónde se va a jugar. Y luego, cuando llega el momento, dos semanas antes por lo menos, tener una reunión formal en la que ya todo, se diga todo lo que tuvimos este martes. Vamos, el martes tuvimos la reunión en Federación por la mañana. Si se hubiera tenido dos semanas antes, pues teníamos una semana de margen para poder organizarlo todo. Por cierto, ¿las entradas qué precio tienen? Nosotros no estamos cobrando el precio, no estamos cobrando la entrada. No, es decir, de hecho, la entrada no tiene precio.
Bueno, entonces, ¿qué me estás diciendo? Que las 500 o 500 y pico que tengáis, las gestionáis vosotros como queráis. Y en este caso no cobráis, ¿no? Nosotros en Federación, cuando nos sentamos con ellos, nos dijeron que las entradas nos las daban gratis y que luego pues cada club tiene que gestionarlas como crea oportuno. Es decir, la entrada en sí no se puede vender, se puede vender. Es decir, se puede dar con algo la entrada en la que sí que se puede vender y nosotros lo que hemos hecho es regalarla. Lógicamente, pues hemos empezado por nuestra afición y hemos empezado, no, se nos ha quedado ahí, nuestra afición, nuestros socios y nuestra escuela y pues compromisos y gente ha llegado. Y con eso pues ya nos hemos tumbado las 600 entradas. Vale, tema autobuses, ¿cómo lo lleváis? Ahora ya tenemos 3, estamos intentando cerrar el cuarto y eso sí que se lo está pagando la gente. Y de ahí sí que, bueno, hemos cobrado lo que vale el autobús, ya que no cobrábamos por las entradas, pues por lo menos que no tuviéramos que pagar autobuses. Y la verdad que la gente ha respondido muy bien y bueno, pues 4 llevamos y vamos a ver hasta mañana con cuánto se queda. ¿Tú crees que las instalaciones de la Eliana son ideales para albergar un partido que puede llevar allí pues 1.000 o 1.500 personas? Pues sinceramente no lo sé. No lo sé, es un campo que no conozco. A ver, por gente que nos ha comentado, sí que nos ha dicho que lo que es el terreno de juego está muy bien, para lo que es a la hora de practicar el fútbol muy bien, y que lo de alrededor pues es posible que se quede un poco pequeño. Yo por lo que han comentado, no lo puedo decir con seguridad porque no lo he visto. Vale, y es lo que hablábamos antes, ¿no crees que con los campos de segunda red que hay, y de tercera, incluso de preferente, con unas gradas en condiciones que te puedan caber 3.000 personas y luego se llena o no se llena, pero que las puedas coger, las aficiones y separarlas en condiciones, que haya servicios para las dos aficiones? Sí, a mi ve el cap la Murta, per exemple, de Xàtiva, que ha fet ja promocions i l'Olímpic no va jugar cap d'això, no va jugar promoció ni res, per ficar un exemple. El Fornàs, per exemple, per exemple, otro... O bueno, o si se para la Lliga, qualsevol equip de preferent que tinga un camp, saps? Però, sí, bueno, no sé nosaltres si Federación, lo que nos dice, porque nosotros sí que es verdad que hicimos hincapié en eso, ya que es, a ver, es la final, sabemos que prácticamente pues, está todo el fútbol parado ese fin de semana, claro. Hicimos hincapié en que fuera un campo en unas condiciones así, lo que pasa que también lo que ellos nos transmitían era que no querían que se quedara vacío. A ver, al final Buñol, vamos a ver, nosotros somos un pueblo de 1.500 habitantes, pero es que Buñol tiene casi 10.000. Buñol se va a quedar con entradas, le van a faltar un montón de entradas y ellos mismos nos lo han dicho. Yo pienso que para otros años se debe plantear estas cosas con más tiempo y sobre todo pues poner una sede, para mi punto de vista, con más capacidad para no dejar a nadie fuera. Y a nosotros nos está pasando familiares de jugadores, está que, claro, no se pueden dar más entradas, porque si no nos quedamos sin, y gente que se va a quedar sin poder ir porque no cabe. Eso es así. Claro, y luego aparte, claro, me dices si son 4 autobuses, vaya a llevar, vais a tener 500 aproximadamente, el resto de gente va a ir o otro autobús más o coche particular. Y luego el tema, no sé cómo está el tema de aparcamiento allí. Es decir, que eso también es otra cosa que hay que valorar. Mal, yo creo que mal, según nos han comentado, porque sí que es cierto que nosotros tenemos 3 autobuses, uno va con el equipo. Sí que nos han dado parking a las personas, bueno, a las personas que se han invitado al palco, tanto presidente como alcalde, concejal de deportes y demás, nos han dado parking porque no era fácil aparcar allí, o eso es lo que nosotros entendimos con la explicación de lo del parking. Entonces sí que es verdad que es un poco, nosotros a nuestra afición lo que le hemos dicho, los que van en coche, que vayan con tiempo, que vayan con mucho tiempo, porque antes de la final pues, habrá algo, no nos supieron explicar tampoco 100% qué, pero vamos, que habrá algo de espectáculo. Y les dijimos que fueran con tiempo por el tema de aparcamientos, porque según nos han dicho, yo no lo tengo muy claro porque ya te digo, no he estado allí, que no es un sitio que no tenga mucho sitio de aparcar. Claro, y de hecho creo que a las 12 se juega otro partido de la final, creo que es la Copa Valenta, ¿no? Es decir, que sí, la gestión casi empalmará uno con otro, es decir, que aquello veremos que tome nota a la federación. El año pasado yo creo que la gestión estuvo muy bien en el campo la UDE, las aficiones se pueden separar perfectamente, sin complicaciones, tiene servicios para todos y por lo que me comentan, allí habrá afición que si tiene que ir al servicio tendrá que hacer maravillas. No. Aquí lo han organizado, aquí está el campo dividido por la mitad. Media tribuna para un equipo, media tribuna para otro, media grada general para otro y media grada general para otro. Y en cada punto hay bar y baño.
que hay 4 baños repartidos portátiles y un punto de bar. Vale, vale, bueno. Eso es el plano que nos han pasado, vamos. Está claro. Y luego la fan club esa, la zona... La fan zone. No hay. No sé cómo se llama. La fan zone. ¿No hay? No hay. Madre mía. No, dice que el año pasado se quedaba un poquito lejos y que la gente no acudió. Algo así nos dijo y que al final este ya han decidido no. Bueno, bueno. Bueno, como sé que eres una persona muy ocupada, yo voy a intentar ser estricto en el tiempo que me has dicho que puede estar. Porque bueno, hay que recordar, no voy a decir el partido, que aquí el señor Emilio Ginés es concejal, ¿no? De deportes, ¿es? Sí. O sea, el sí. Deportes Oneja, y que te vuelves a presentar, ¿no? Efectivamente. Bueno, por la parte deportiva no tendrás quejas, ni tú ni tu partido. No. Puedes pedirte. La verdad es que no. Bueno, Emilio, suerte para el sábado, vale. Suerte para las elecciones. Y nada, la semana que viene intentaremos que esté Juanra aquí, que nos cuente a ver si es posible esa victoria contra el Buñol. Ojalá. Muy bien, muchas gracias por invitarnos. Venga, gracias. Nos vemos. Hasta luego. Hasta luego. Bueno, pues eso, un home polifacético. Abore, por favor. Manolo, tú que también estás acostumbrada a gestionar, ¿no? Cuando te vienen historias de estas, te has de multiplicar, ¿no? Bé, no es fácil. Primer pequeño es que conocer lo que ni hay y cómo gestionarlo. De todas maneras, también a veces creo que es una cosa y dibujéis una otra. ¿Me entiendes o no? Entonces, sí que hay ciertos aspectos que dieu de las instalaciones que se tenían que haber tingut en cuenta. Pero yo también tengo a lo mejor la federación está esperando a ver que se clasifique para buscar un camp que estigue intermitente entre ambos. Porque te imaginas que se busquen un camp en Alicante y resulte que juguen dos de así de la provincia de Castelló, por ejemplo. Claro. Entonces, no es fácil. Pero bueno, pues pero tres o cuatro sedes, pero que cumplisquen condiciones. Y después, estas tres o cuatro zonas que hay, y esta, si pasen estos dos, esta, si pasen estos dos, esta. Pero se va a hablar de Pujol, no sé si recordeu, se va a hablar de Pujol, las instalaciones allí, pues para preferir están bien, pero allí no cap gent. Y a última hora van a cambiar ahí, que cabe una miqueta más de gent, que está, hombre, también está una miqueta más prop de Buñol, da igual, tampoco hay que estar al 50% de distancia, ¿no? Pero que n'hi han moltes que s'haguera pogut agafar y que capiga més gent, porque a mí me comentaven, bueno, Emilio no, me con gent del Soneja, que la quantitat de familiars, no te diria gent de futbol ni jugadors, sinó familiars i amics que normalment no van, però saben allí anar, i que si tingueren 800, 900 entrades, hagueren omplit, tu saps la festa de ficar 1.000 persones, Vicent, en un lloc d'estos, com se va ficar pràcticament l'any passat. Sí, l'any passat. Va ser un festón. Va ser molt guapo. Va ser un festón, o sigui, al final, va trobar a fer 600 o 700 persones, entre les coses i altres. Però bé, vale, deixem la copa ahí perquè Manolo està calentant la banda allà. Manolo està calentant la banda i ara anem... Ara anem en el partit concretament de l'equip de Manolo, aquest partit entre el Nou Jove i l'Almassora, que va concluir en un empat a 1, que ara comentarem. Con totes sus coses, eh? Con totes sus coses. Bé, doncs un partit que... La primera part jo crec que ningú dels dos equips va voler arriesgar, ningú va fer coses excessivament per a que l'equip contrari li poguera tirar molta mà. Sí que és de veres que l'Almassora va eixir més tancaet i més joc directe, no volia perdre balons per davant de l'àrea, però ja la segona part ja van passar moltes coses. Possible penal, el 1-0, un altre possible penal, el gol de l'Almassora possible falta al porter, després un altre possible penal, en aquest possible penal resulta que n'hi ha un objecte, que després llegirem l'acte i veurem imatges, que aparentment golpeja a línia, l'àrbit decidís suspendre, entre cometes, temporalment el partit, decidís que tota la gent fora del camp, per a que continuï el partit, i en la treta d'eixa falta està a punt de marcar, que ja veurem la jugada, està a punt de marcar Pumuki. És a dir, van passar moltes coses, aleshores anem a veure les imatges, n'hi ha moltes repeticions, i després, quan s'acaba el partit, farem un especial, el per què, entre cometes, l'àrbit suspèn el partit, i això ha portat una sanció que després
llegirem, que tenim tant l'acta com, la resolució. Així que anem a veure ahir, tenim l'eixida de, dels jugadors al camp, els dos equips, un ambient espectacular, podria haver 500, 600 persones, no ho sé, però, molta gent, era el partit de la jornada, de totes que n'hi havia. Bueno, això és l'inici del partit i, prontes ahir veurem ahir una pilota. Aquest és Toni Huerta, que obria Moliner, la fica al segon pal, i va a punt de penal, i ahir pues, Fonte no l'espera i està a punt de rematar, però no, la plega a tocar. Ahir veiem, no la plega. Ara veurem una altra jugada, que és Fonte, des d'ahir tira i la pilota perquè s'enverene, però bueno, passa de llarg. Ara, així veurem, este és un centre que n'hi ha, i ahir n'hi ha una topetada, que ara veurem, de Dani Rojas, este és un xut al final de, Toni Huerta, i veurem així el que passa en aquesta jugada. Ahir veiem que és Dani Rojas, Cata és el que està ahir, i ahir se golpeja el nas i té una desviació del tabic nasal, que el, va estar, jo he comptat, 10 minuts per atendre'l, per a veure si podia entrar. No, el nou jove no va fer ningú canvi fins als 10 minuts després. Ahir veiem, s'interessen tots perquè segur que el col va ser bonico i el nas el tenia tot desplaçat. Ara veurem imatges de, en la banda, als 10 minuts de tot això, que ahir l'arbi va veure si pot entrar, però bueno, li veu el nas conforme el té, sang i el nas desplaçat. Ahir l'afició li va dir que no podia continuar. No, no podia. El tenia tot desplaçat i el vaig veure, de fet, l'operen el dia 31. De fet, va anar, li van ficar al puesto i va tornar al final del partit i va arribar. Bueno, així veiem una jugada molt bona de Toni Huerta, i Dani Rojas, que la pilota la rebutja. I ara si veurem una altra, i això és la jugada molt bona, que Dani ahir va estar molt bé, així tenim. Ah, aquesta jugada és un centre i lateral i és una, molt semblant a la d'abans i és Naïm el, que la despeja. Ojo Mario, des d'on trau la, treta de banda, que se'n va fins a, la valla aquella d'allà, i aquesta estelada és que tira de lluny i la pilota va així rosant. Omar, i ara sí, n'hi ha una jugada que per a mi és més penal que uns altres que s'han reclamat, però bueno, ara, el veurem. Esta és una jugada a, Llàcer, ara la veurem repetida, ahir la tira a un costat, la pilota no la toca ningú i se porta una sabata. El número 4, que és, Raúl Vilarrubia. Per a mi, ara la veurem, més esplaet, i esta en, el camp no va aparèixer tant. La pilota no la toca ningú i mireu el peu del jugador de l'Almassora, que li ha pegat a, Llàcer. Vale. Primera jugada que tenim ahí guardada. Una treta de banda, ahí veurem ara varios rebutjos, això és, el gol. Ahí de cap cap així, de cap cap allà, aplega Ibra, li fica una, pilota, un caramelo allà, ja se'l controla molt bé i en l'esquerra cap a dins. Val? I la celebració no sabia com anar. Ahí estava sa mare a ese costat, però bueno, al final... No, ahí estan els companys del juvenil, i sa mare. Que el dia anterior havien quedat campions, ah, i havien pujat a, preferent. Ah, molt bé, molt bé. Entonces la dedicatòria va anar per a ells també. Ah, molt bé. Bueno, ahí ve una repetició. Bueno, excel·lent jugador, Manolo. Teniu, ahí teniu una perla que, espere, que la temporada que ve estiga en un equip de, superior categoria. Estarà, estarà i a més se ho mereix. Mira, mira, i ahí mira com li guinya algú ja a, als companys. I se'n va tot satisfet. Enhorabona al campanyón que ha fet. Bueno, ara sí és una jugada molt bona. Ahí la, fica Izan i Sati remata, però està molt ben situat Dani Rojas i se fa en la pilota. Va. Ara, així veurem un altre possible penal, que este és des que a mi en el camp tot el món va dir que era penal i jo en les repeticions tinc molts dubtes, I veurem per què i ho explicaré per què. Ahí veiem a Manu, ara veurem una altra repetició, que abans de que li entri el jugador, la cama esquerra la està alçant, ara veurem, la cama esquerra, ojo, la cama esquerra, la cama esquerra l'alça, no el toca, apoya la cama esquerra en terra i cau. Si n'hi ha contacte, jo des d'ací no el veig. Val? En el camp, per a mi, era penal clar. Mirem, la cama esquerra que la té agarrada cap a dalt. La polla, ahí l'està apoyant i a l'apoyar cau. Bueno, són detalls que, que des d'ací la podem repetir 20 vegades i... Jo t'he dit que en el camp se va sentir el ruïdo, sí? De, de contacte, perquè jo estic a, 5 metres, estic en la banda. Va, després parlant de totes les jugades, Manolo. Bé, a raïs de la jugada aplega este córner, val?
Este córner se trau i ara ahí n'hi ha pilota que va així, pilota que va allà, acaba en gol. Ara com així tenim ordenador i ho podem repetir, l'àrbit d'ahir, la gent se pensa que no ha donat el gol, el que fa que va interessar-se per el porter, que estava en terra. En línia s'havia quedat ahir, encara no havia donat el gol, però bueno, veurem la reacció dels jugadors que l'àrbit està dient, sí, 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 ha donat gol, bé, mai la reacció. Però ara anem a veure ahir. Ahir és Fuentes el que salta en el porter i li impedís agafar la pilota. Ahir ja cau en terra, li cau un jugador al porter, la pilota va agafar-la en la mà, que ara veurem com aparentment va agafar-la en la mà, que veurem més ralentitzat, ahir veiem com està molestant, i no pot agafar la pilota, i ja la pilota ahir se queda allà, que no se queda amb ningú d'aquesta pilota, i ara veurem com Dani fica la mà ahir, la mà damunt de la pilota, però tampoc la pega a tindre controlar, i Raúl Vilarrubia crec que és el que fa el gol. Ahí veurem, mira, esta ja és més ralentitzada. Ahí vota Dani, ahí l'està molestant, ahí ja l'està molestant i està dins de l'àrea menuda. Jo entenc que això es falta al porter o com mal dit diem, peligro. Ahí l'àrbit ha de pitar peligro, no? Que està mal dit, no? I ara veurem ahí com ell intenta agafar la pilota en la mà, ahí la veurem al fons. Ahí, té la mà i ficar, però bueno, no l'ha plegat i no controlat. Però bueno, crec que és en la jugada anterior, en el bot, on deu de pitar falta. Però bueno, el partit continua, ¿vale? El partit continua, i ahir n'hi ha un canvi molt important, i veurem per què. Ixe és Toni Huerta que se'n va, i entra Joel, que mos alegrem, perquè vaya año horribilis que ha tingut en quant a lesions. Un centre lateral, i ahir una miqueta de problemes acaba agafant la pilota. Ara veurem un passar darrere d'Adrián Vilarrubia per a Ape, tota la porteria per a d'ell, bueno, que està encantant el gol, i la pilota no aplega a entrar. Ara veurem així. I això és el remat des del fora de l'àrea. Val? I això és. Bueno, ara viene la jugada del partido. Val? Esta és la que va portar tots els problemes. Ara veurem, ahir n'hi ha un rebuig que li pega, no sé si és al genoll del jugador del nou jove, i després li pega sí o sí a les mans de Sant Juan. Ahir, crec que era Manu, i la pilota li pega ahir. Uns reclamen penal, els altres se pensen, l'Almassor se pensa que ha pitat penal, i reclamen al porter, a l'àrbit, però ara veurem ahir el que hem fet. Això és molt ralentit, la pilota ahir és. No podem tirar línies perquè teníem que tipus VAR, tenia que haver més punts de referència, però s'adivina que això és la línia de l'àrea, que està recta al seu lloc, que això estava dins de l'àrea. Mirem al fons, en línia, se gira, sense queixar-se de res, alça el banderí, i veurem ara el que passa. Aquesta jugada després la repetirem d'altres vegades quan s'acaba el partit, que és la jugada significativa per unes coses i també per unes altres. Ahir aplega l'àrbit, en línia li diu algo m'han tirat, crida a l'altra línia, li diu a les banquetes s'ha acabat, Amone cap a dins. Sembla que va dir, ahir la gent estranyada i que ha passat així, no? Ahir veiem, hi ha una sèrie de protestes, hi ha jugadors que s'arrimen, uns diuen unes coses, altres diuen unes altres, i veurem ara com, acompanyat dels dos delegats, el trio arbitral se'n va cap a dins i veurem el que passa. Veurem ahir, algo li diuen a l'àrbit i veurem el que fa ahir. Se gira i li està dient, està expulsat. I ara veurem qui és, ahir no se sabia qui era, però ara veurem qui és en la segona imatge. Allí veiem a Dani Rojas, que s'ha llevat la camisa de porter, i la dona Ángel Quilis, que Ángel Quilis, si sos 3 minuts o 4, va jugar de porter i en un jugador menor. I ojo esta falta, ojo esta falta, Pumuki li pega al travesser i al pal, però és que anem a ralentitzar-la, i el que diem, Joel, que havia entrat, la pentina a l'ajustet perquè aquesta pilota no entri. Ahir, l'alça per a que pegui al travesser i al pal. Si no, la pilota anava dins directa. Mireu ahir, la toca l'ajustet, i a més vota dins del camp, és a dir, no és gol. Ahir veiem el post, el larguero, el poste, i veurem el vot, el vot no és gol, ahir se veu clar, no? I bueno, ahir va estar xutxant, va penjar algun baló més el nou jove, i així és el final del partit.
es el final del partit. Ahí està. Ahí pues, la gent està cansada. Claro, és que va estar 15 minuts parat i ahí estan tots en rampes de 15 minuts sense poder fer res. Recordar això. Ara ho veurem. Ahí tenim a Yasser, pues, por el Chicuelo, estava dolgut. Ángel Quilis, pues, també. Ahí, dolgut. I, ojo, així és en el moment que s'obri la porta perquè entre la gent. I ahí està la garra albinegra, crec que es diu la penya, que entra i, bueno, pues, a celebrar en tots contents que havien quedat vuitès i matemàticament a partir del dilluns ja podien estar programant la temporada que ve. I, desgraciadament, entre cometes, pues, el nou jove no, però possiblement sí, però s'ha de confirmar més abans. I ahí, pues, la foto de rigor, ahí en terra, tots cantant, tots... Tot bonico, tot aseat. Bueno. Tela de partit. Tela. Tela de partit. Anem part per pas, deixem per al final el tema acta, tema sanció, sancions que n'hi ha. A veure, anem a demanar opinió a tots i així anem a intentar mullar-nos. Hem vist primer un possible penal a Yasser, que no era des que més mos pensàvem. Te pareix penal de Yasser a Yasser i sé que està en el cantonet d'estat d'ací de l'esquerra, que jo... aparentment vaig que li pegaran una sabata, aparentment. Jo crec que sí. És juvenil, el Chicuelo ixe. Segon any. Sí. De segon any, és una màquina. Juvenil, sí. Està clar. Però és una jugada que en el camp no crida tant l'atenció com la de les mans o la de Manu. Per a tu, això de Yasser és penal, Manolo? Parla de sí o no, el que tu cregues. Jo que opine l'audiència i vosaltres opineu. És difícil, és difícil. No, a veure, jo sé la versió dels jugadors, i els jugadors quan s'ha acabat el partit no t'enganyen. Del final, no. Entonces, a partir, jo no vull condicionar el que diu una cosa o l'altra. No, bueno, ahí están las imágenes, jo l'únic que t'ha dit, i tu vas dir, tot el que passa en l'àrea, a mi me pilla 5 metres. Sí, i a més te veu en una imatge, sé que estàs... Estic enfront, sent el que se diuen, sent sí. L'altre, i jo tinc una cosa, la meva indignació no és el que sigui penalti o no sigui penalti, són per unes altres coses, perquè al final l'àrbit se pot equivocar. Però tantes vegades... Sí? Sí. Valoreu vosaltres sí, i a partir d'ahí... Que... Jo ho he dit ja per damunt, el que me pareix, conforme estava dient el resum. Però anem a parlar tots. Jo tinc clar i per mi és penal. El primer és penal. Per tu? El primer sí. Se pot evitar perfectament. Per mi també és penal. El segon que en el camp, tots ens va aparèixer penal. Jo no sé, jo és que com sóc molt tiquismiquis, ralentissant, jo... Crec que no, però igual, ahir heu vist les imatges, Pastor, la de Manu que entra i cau. I això era molt difícil, perquè sí que pareix que va a l'esquerra i sí que pareix que com si se caiguera, però jo crec que igual et toca quan té la cama a l'aire, és que... La cama de darrere que és la que le desequilibre. Estem opinant, possiblement toca l'altre, no? Vols dir? Jo ho veig molt difícil, eixe, però bueno. Va. Difícil per l'àrbit? Sí, per supost. Eixa jo la veig perquè nosaltres estem així veient-la i estem dudant. Entonces, I la vista quatre vegades repetides i l'àrbit se té que... Te digue, m'estic mullant que és possible que sigui i tampoc s'acabarà fent en aquest moment en directe. En directe a tot el camp? En directe, bueno, ja t'ho diu, a tots, a tots? Sí. Ens va aparèixer. Ara, millor, com m'han ficat i ralentitzat, però millor algú pot tindre dubtes. Tu dius, Manolo, que tu des d'allí vas sentir... El contacte. Però, mira, més motiu. Si n'hi ha 300, 400 en persones, a tots els pareix penalti, que casualitat que l'únic que no li pareix penalti és a l'àrbit. Bueno, esto yo también tiro. Pero, espera, el árbitro está davant, ¿eh? Yo sí. No sé si ahí veo una otra cosa. Mira, Manu me lo dijo. Manu, el busque. La cama y el busque. Y ni a contacte. Vale. Perquè ell no se tira perquè ell se queda davant del porter. Si vos doneu compte, ell quan passa la pilota ell se queda davant del porter a soles. Sí, ell, lo que jo veig és que en la cama esquerra, antes de que entre el jugador, ell ja l'està ficant així. Claro. Que en esa cama, jo t'ho dic, que en esa cama no el toca.
que toque l'altre... N'hi ha contacte el qual el fa que el derribe. Sí. I ell fa de la seva part per a què? Buscar el contacte, sí. Que això és lícit. Sí, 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 no, no t'he dit, no t'he dit que penso, no. Penso, no. Penso, penso, dic jo que jo veient les imatges me pareix, entre cometes, menys penal de lo que m'apareix en directe. Àngel. Jo és una xua, entenc a lo millor a l'àrbit, perquè sé lo que ahí són segons i no pots decidir. Jo l'he vista així 4 o 5 vegades, encara així na... me queda aquesta duda, però si tinguera que decidir després, inclús de veure la 4 o 5 vegades i no veure la clara, pues jo potser m'hauria decantat també pel penal. Tu, Damián? Jo en el camp l'hauria pitat. Estaria de meravella també si haguem tingut una càmera a l'altre costat i haguem vist clar, tot. Ahir ho haguem vist, ahir ho haguem vist. Sí, jo sí. La veig, com diuen els àrbits, gris. És a dir, conforme ho veig, analitzant-me ben, conforme ho veig repetit, si la pita bé, si la pita bé i si no la pita, també. És que si després de veure-la així nosaltres 400 vegades no ho tenim clar al 100% i allí l'àrbit que sí que està damunt de la xua i tal, doncs bueno, ell sabrà el que ha vist i tal. Jo ja t'he dit, després de veure-la 400 vegades, tens aquesta xicoteta duda, però des de, me pareix a simple vista primer penal. Bueno, vale. Estan molt clares penals. No, no, és que pues imagina't en el bar, que hi ha 50 tios i 50 de tot això, i a vegades no ho tenen clar, però bueno, si en els mitjos que tenim... Bueno. Mira la nostra. Ah, bueno, cora. Vale, bueno, després parlarem. No. Vale, ja m'ha analitzat això. I mos queda la del... No, mos queden dos coses més encara. El gol de l'empat de la Masora, falta al porter? Jo crec que ve tu que pega en el punyet i la balo a... Ell va agafar la pilota i no la pot agafar. Té un jugador allí. Li està impedint agafar-la o no? Bueno, tu opina, ja va. Una cosa és el que jo haguera fet, no? Però ahí estan les imatges i per analitzar les imatges. Falta el porter? Jo tinc duda ahí, de que sigui falta. Crec que no. Va. Crec que... Si tu queda set valor, si ha escapat, no ho sé. Molt... Manolo. A veure, en cas de duda, si rebobines cap atrás, n'hi ha una altra jugada igual, en el qual hi ha un centre lateral, que s'entre, entre Adrián Beltrán i Isnaïm, i n'hi ha un xoque, i ahí sí que evita falta. Uh-huh. Perquè ells sí i l'altre no. Diferència de criteris. Ahí lo dejo, cada uno que interprete sí. Como quiera. Va. Jo haguera pitat falta. Damián? Jo segurament també. Jo també. Jo també haguera pitat falta. És falta, entenc que és falta ahí, perquè... si no és un contacte que desplaça, sí que és un contacte que evita que al baixar les mans no puga agarrar el baló. I després allí pues, n'hi ha després, una pica baralla que normalment... Primer això, i després la xicoteta pica baralla que tu dius no se veu en una nitidez clara, clar. Però possiblement igual n'hi ha alguna més. Sí. Però és que al caure n'hi ha un jugador que cau damunt, del porter. Entonces no dice a Dani actuar. I això és falta. És que, això és falta, perquè tu tira't o caure damunt del porter, perquè damunt no el derribe un jugador a posta, sinó... Jo crec que damunt de conforme s'ha vist la xua, i ja del primer de primeres, i després de tot el que n'hi ha en terra, jo haver fet falta. Vale, més coses. Ja, l'última. Bueno, l'última de jugar és del partit. Després traurem el reportatge de el per què se suspèn temporalment el partit. Les mans de Sant Juan, que és la que han ficat la línia Ixa, que recordo que és un centre lateral, que bota, crec que li pega a Manu, al genoll, i després li pega així a Sant Juan. Creus que és dins de l'àrea, fora? Pues si és dins de l'àrea no ho sé. El que està clar que enguany en primera divisió hi ha massa penals tontos d'eixos, que al final hi ha qualsevol mas penalti. Jo crec que voten ahí, jo què sé, la toca el d'ell i rebota a ell, està saltant, tampoc ha pegat els braços. Jo és que en això és que no vull ni mullar-me, és que no sé què decidir ahí, no... I si està dins o fora, no ho sé. Perfecte. Manolo, tu estaves a l'altura de la línia. Jo estic en la línia de l'àrea, jo no veig que li pega la mà, perquè estic a l'altra part i m'ho tape, però jo sí que et dic que està dins de l'àrea. Perquè jo reclame allí quan pite dic penal. Inclús el linier pega un passe o dos passes que balla, de moment se pare. Claro, se pare. Està mirant la reacció de l'àrbit a veure què fa. Claro, no? E inclús els jugadors de l'Almassora. Sí, que se pensa capital penal, diu que no. Claro, no. És que està dins, no és que estigui molt dins, però està algo dins. Sí, jo ara et diré una cosa. És que jo crec que el contacte és dins, però va acabar fora i quan acaba fora de l'àrea. Però bueno,
No, això no és com el bar, que sí que pots tirar les línies, perquè té que haver la influència, la conversió... De... No, i damunt, és que està, és per dalt, no està ras a la pilota, no pots fer res. No pots fer res, no? No tenim la tecnologia per fer-ho. Jo el que tinc clar que manos, perquè conforme està avui lo de les manos, que per menos se pita, tinc clar que manos sí que l'haverà pitat, i tinc la duda de decidir si fora, però si me tinguera que declinar, jo crec, per mi, possiblement és fora. Per mi. Damián. A veure, jo pense que està dins i pense que la normativa que n'hi ha avui és mà i s'ha de pitar penal. Això és el que jo pense. Jo quan faig el resum el diumenge per la nit i el dilluns de matí, en un principi diu, hosti, és molt complicat, pareix que siga la línia més o menys un pelín fora, un pelín dins, però després de la línia de referència que mos ha tirat Damián, jo crec que és dins i és penal. En un principi creia que no, perquè si dius si tens dubtes, l'àrbitre també pots tindre dubtes, no? Però jo crec que en la referència que hem tirat la línia, fent una visual, entre cometes, cap a dalt, crec que està dins. El que passa que, com està així cap a fora, l'àrbitre, què passa? Que veu que acaba votant fora de l'àrea i assenyala falta al bord de l'àrea, que després hem vist que està a punt de marcar Mumuki, no? Bueno, ahir han eixit les lloc polèmiques, val? Després, altre tema, si en línia l'haguera vist que estiguera dins, no? Claro, però això diu Manolo que... Claro, mira, anem a veure, sí, anem sí, a veure. Sí, ho ha vist, mira, en teoria en línia l'ha de veure. L'exemple el tens en el gol de l'empat de l'Almassora. Veiem que l'àrbitre, ell és conscient de que ha donat gol, però en línia, com no veu que l'àrbitre se'n va acabar que al centre se queda parat, i després igual este va pitar una altra cosa. I el detall és que ell se'n va acabar dins, però se'n va a interessar-se el porter que està en terra. I en línia no se n'ha anat al mig. Però és que... És a dir, que moltes vegades en línia miren de reull a l'àrbit. Bueno, ahir podríem estar parlant un mig any, però ahir és quan jo demanaria el tema dels pinganillos, que crec que estaria... De maravilla el tema dels pinganillos. Que mos vas dir tu que en Andalusia... Claro, en altres federacions he vist partits inclús de segona regional on els àrbits van en pinganillos. En la majoria... I en liniers. I evitaríem els problemes. No vaig a dir en totes, però en gran part de comunitats, no, en quasi totes les categories. I a part, el que jo vaig llegir, per exemple, és que a lo millor n'hi ha algunes on el pinganillo no és obligatori, però a lo millor tenen un pinganillo, se'l porten... De totes formes, això dels pinganillos jo puc entendre, perquè jo a aquesta època l'ha viscuda, puc entendre que quan se va iniciar a principi la moda dels pinganillos, doncs a principi, clar, com tot, no eren baratos. Realment jo puc entendre que en aquest moment equipar a tot un col·lectiu costava molts diners. Però avui en dia, que això ja porta molts anys i s'ha anat perfeccionant i que n'hi hauran de diversos tipus i de més cars i més baratos, doncs jo penso que una territorial com la Federació Valenciana, que és una de les més fortes en fitxes, llicències i suposa que econòmicament, doncs hauria de fer un poc de dispendio i als seus àrbits del seu comitè, que crec que fins ara només porten pinganillos fins a tercera divisió, són els que porten a partir de tercera divisió, no d'això, crec que hauria de subministrar-los un poc més i facilitar-los les coses. Vosaltres heu vist... Ara que no se fan convencions i que s'ahorren una sèrie de diners d'altres coses que se feien antigament, doncs jo penso que la Federació Valenciana hauria d'invertir un poc més en aquest col·lectiu. Perquè és que el tema... Vosaltres heu vist algun assistent que corregisque algun àrbit? En esta categoria... En esta moto. Jo moltes vegades me pregunte, per a què estan? Per a la línia? Claro, per a això. Perquè al final tu tens compte que l'àrbit, sí, mucha confianza, mucho jaja, però al final... A línies, claro, i tu veus que no tenen protagonisme i moltes vegades jo crec que ells voldrien marcar coses, però... El protagonisme el tenen en el fora de joc, als en la bandera, que hi manen, entre cometes. Claro, claro, però jo ho he dit per això. Però en jugar és... El que dius tu, en jugar és polèmiques... I a molt vegades en un linier, en una jugada de fora de joc, veus que la... Li tremola el braç. Claro, claro. Jo ho entenc, perquè potser són xicuelos joves que no tenen experiència, perquè al final, a veure, tots se poden equivocar. Perquè tots ens equivoquem. La manera és a vegades de les formes que tu t'equivoques, que tu pots interpretar o que s'aposta o no. Bueno, anem al meollo, d'acord? Això, jo si tinc l'acta, l'acta acaba 7 targetes grogues per al nou jove,
tres roges, les que s'han, la que s'ha vist i les que no se veuen, i cinc grogues per a l'Almassora, vale? No vaig entrar en el tema dels jugadors que aquell te van dir ni res, però sí que anem al tema de la suspensió temporal del partit. Va estar 10-15 minuts, no recorde, Manolo, 10-15 minuts, que estar el temps. No ho sé, per ella, millor, no, jo no crec que tant, no ho sé, però bueno, no vaig veure perquè com estem allí desalojant de temps, que ho sé que això i que l'altre no sé què, intentar calmar, pues, la veritat que no sé el temps que va ser. Vale. Ho llegiré conforme està en l'acta, ho llegiré en castellà. Por parte de la grada local, reconocida por la ropa que portaban en el minuto 94, ojo, que ya faltaba ser en el minuto... No 94, yo diría 94 y mil, porque yo tenía controlado, pero bueno, 94, se produjo un lanzamiento de una piedra del tamaño de una moneda de euro de diámetro. Y estén hablando de una cosa, una piedra interesante, ¿eh? Una piedra que te pega, una piedra que fa mal, pero bueno, veré. Impactando en la cabeza del árbitro asistente 1, motivo por el cual el encuentro fue, se suspendió temporalmente. El árbitro dijo, hasta que se desalojó el estadio, estando 15 minutos el encuentro detenido. El árbitro asistente no necesitó asistencia médica ni fue requerida la fuerza del orden público, ya que la gente desalojó el estadio. Es decir, el árbitro va a plegar un momento que dijo, señores, se pot refer el partit, però tu és fora. Tu és fora, excepte, ha sigut un present, no? Que sí que va dir que el que era la premsa o la televisió se podia quedar. Vale, ahí queda la cosa i veurem ara les imatges de el teòric, la teòrica llançament de pedra. Me les podeu ficar, per favor, les imatges que estan ahí? A la suspensió del partit, ahí veiem. Mírem a l'arbitre allí. Se gira, és a dir, no s'està queixant de res, se gira. Algo li ha impactat, vale? Que això no fa... Pepo, me pots perdonar? Sí. Quantes camisetes n'hi ha que identifiquen a l'equip, que són de l'equip local? No, no, és que ho posi, dime quantes n'hi ha ahí. Dos? Espera, Manol, després parlem. El Kirda, i ahí l'àrbit, què és el que fa? Això ho hem vist abans, ara després ho parlem, Manol, és que si no... No, no, perdona, perdona. Si no, ens perdem de les imatges que ens hem de fixar en moltes coses, vale? Això és el que... Anem a veure. Ahí veiem en línia. Algo li ha tocat. Però jo entenc que una pedra no, perquè a mi m'he pegat una pedra en el cap i el primer que fa és ficar-te la mà en el cap, no? O una reacció, sinó ahí és més una sensació que és una cosa molt menut que me toca com si me tocaran per darrere. Però ahí tampoc se veu que l'àrbit, el més normal que si te pega una pedra, un metxero o algo, ho busques en terra a veure el que ha pogut ser. Jo no veig ahí que s'acatxe ningú ni busque una pedra. Ahí veiem la repetició altra vegada, ahí veiem, se gira, és a dir, en ningú moment... Ell el que fa és com buscar el possible agressor. Sí, com que algú li ha tirat alguna cosa a darrere. Ell se gira per veure qui és el que li ha pogut tirar. Però en aquesta reacció és impossible que siga una pedra de les dimensions que diu. Perquè, vamos, que portes una coraça, és a dir, a mi me pega el cap o me pega una pedra, dices, i el primer és una reacció de dolor, no? Però bueno... Ahí no se veu en cap moment que... Va. Va, ja, jo crec que ja ho hem vist diverses vegades, i ara dies, Manolo, dies. Dies de la gent que... Ah, sí, no, grada local, que identifiques com a grada local, que n'hi ha dues persones, per això et dic que des d'ahir es comença un poquet a mentir l'àrbit, tot el trio arbitral. Perquè jo estic al costat, ja m'has vist on estic, aquí estic al costat. Estàs a l'altura de la línia de l'àrea, un pelín d'estava. Jo de moment veig una cosa blanca que és rebotar de línia. Jo, clar, en aquest moment no sé el que és, me pille i m'oblide, perquè no sabia el que era, i entonces quan ve tot el tema. Efectivament, allí detrás d'ell n'hi ha una pedreta xicoteta i el xiclet al costat. Va. Va. I com tu has dit, quan tu te peguen una pedra, una pedra d'un euro de diàmetre, torredó, és una pedra important, I si algú te vol tirar una pedra, no te la tirarà aixina, te la tirarà en força. Sí, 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 sí. Entonces, t'ho dic perquè me pareix que és anar a roïnes i el que has dit antes, per exemple, del menú de glòria, jo tinc una cosa, no m'hauria agradat estar així, però crec que tinc que estar com a president del Club de Futbol Nou Jove perquè crec que un àrbit no pot embrutar d'aquesta manera el nom d'un club. D'aquesta manera, mentint, però vilment, no? Jo vaig mossegar-me la llengua perquè dic que estic molt calent, perquè un club que se preocupa que tot el futbol base tingui respecte als àrbits, de fet, nosaltres
esta temporada han hagut dos pares que se s'han expulsat durant unes setmanes per la seva actitud. Per tema arbitral, que nosaltres, per supost, que nosaltres es respetem, però si tu demanes respecte, vale, també ens hem de respectar els clubs i nosaltres no podem actuar d'aquesta manera, perquè damunt el més gordo és que aquesta persona, que després vam veure el vídeo, que està de circular, que tu vas que m'has enviat una foto i tal, no és ni del club, perquè sabem qui és. Sabem qui és que ho ha tirat i no és del club. Clar, claro, ella, al ficar que... Por, jo entenc... A veure, ara vaig a fer de abocar del diable. Entenc que, segons la reacció del públic, en certes jugades, saps si és local o visitant. Jo ahir... Però, claro, pot haver un infiltrat, no? Vull fer una malesa. No, però què pose? Que s'identifica con... Mira, no? Diu, mira, por la parte de la grada local, reconocida por la ropa que portaban... Vale, todos llevaban la camiseta amarilla del Nou Jove y todos la llevaban todos. Que la llevaban dos personas. Això sí que, en això té raó. Ahí está. Allí mira, ¿cuánto tenían? Dos. Dos. Sí. Y esos dos señores... Y allí está Manolo Ramos, el de la gorra. El de la gorra está ahí, efectivamente. Y los dos que tenían son el señor Eliseo, que es coordinador del Ripollès, y el señor Xavi, que es del club. Es de mes no tenía ningún identificado como ropa del club. No portaven algun... Ni una, sudadera, ni una. I ahir n'hi havia gent que eren del Nou Jove, gent que n'hi havia del Ripollès i gent que havien vingut ahir a veure el partit. Clar. I justament el que tira la pedra és Ise. Entonces, n'hi ha moltes maneres de tu, sí, de redactar. Sí. Però això, al final, saps el que passa? Que no mos estranye de la manera que ha redactat l'àrea, el acta. Perquè me consta que el tracte que ha hagut a gent del banquillo no ha sigut el mateix, però un banquillo que pel local que pel visitante, a l'hora de comunicar. Entonces, al final, pues, te fa pensar que això està un poquet premeditat. Perquè si tu vols sobre una pedra i un xicle, escolta, n'hi ha que valorar i dir, perquè a lo millor tu creus que és una pedra. M'han pegat una pedra, però després recapacita. Sí, hòstia, a veure, tu has sentit notat un cop. Claro, pensa el mal que tu estàs fent, en lo que tu dius, pensa el mal que tu estàs fent. Sí. Una cosa, és que, ara que línia que ha fet, ostres, i se tira en terra un colp més gran o més gotet, claro. És important. Però és que ell se gira com si jo li faig a Damián aixina. I llavors Damián se gira. Si jo a Damián li tire una pedra així al cap, caguem, hòstia. Per proper que sigui. Jo quan s'acaba el partit me'n vaig al línier i li dic, estàs bien? I dice, mira, m'identifique, estàs bien? I tal, no sé què, sí, tal. No, mira, hemos reanudado porque se lo he dicho yo al árbitro porque estaba bien. Bueno, resolució, val? A veure, partido Nou Jove Castelló. Amazona diu, sancionar al Club Futbol Nou Jove Castelló con la clausura de su terreno de juego por un partido, por incidentes graves de público que provocan suspensión temporal del encuentro en virtud de los artículos tal. Bueno, incidentes no crec, serà incidente. Incidentes és plural, és a dir, no va haver més d'una cosa, val? I serà una altra cosa, val? I que també se lluís en la redacció de la resolució, no? En virtud de l'article 103.1 del Código Disciplinario i con una multa accessòria quantia 300 euros. Bueno, la festa li costa al Nou Jove esta sanció de 300 euros, més les targetes grogues amonestacions, més un jugador que li han caigut 6 partits, jo no vaig a dir noms, i un altre jugador que li cau en 4, li costa 498 euros, més la possible taquilla que poguera fer en el següent partit. A l'Almassora 30 euros, imagina que són les sancions per grogues. Pregunta, heu recurrit o aneu a recurrir? No. No? No, de moment no. No, perquè al final l'experiència d'aquest any i d'uns altres anys és per molt que recurrisques enviant imatges en el qual demostres que és mentira el que ha redactat l'àrbitre, perquè mos ha passat en jugadors, al final no aconseguís res. Jo, a veure, jo faria una pregunta ara i te la deixaria a l'aire. Els àrbits se protegissen, però en aquesta mateixa situació, si n'hi ha un insult a un jugador o li tiren una pedra a un porter, que ha passat moltes vegades, o se'n recorden de la mare de l'entrenador o d'un jugador,
evitar que no se suspèn el partit ni se quirde a la Guàrdia Civil per a que tiren aquesta persona. L'exemple salvant les distàncies les han tingut aquest cap de setmana en primera divisió. No, no, i a més t'ho dic una cosa, i en aquest partit n'hi ha un jugador de l'Almorzora que insulte a part de la grada, perquè és quan anem guanyant o li tiren un baló, que és el típic que pot passar, e insulte, el línia ho escolte i no se'l banderi per a dir-li no, és que este jugador s'ha acordat de la madre o ha insultat. Això és expulsió. Vale, entonces, así que, ¿qué piden? ¿Respeto? Per favor, tenim que també, perquè vosaltres som els primers, ja t'he dit, que n'hi ha que cuidar els àrbits, perquè sense els àrbits no n'hi hauria futbol. Jo, Manolo, t'entenc, t'entenc. Jo no crec que ningú àrbit, i ne conega a molts, millor ara menys perquè els més veterans ja no estan, no? Jo no crec que ningú vagi a aposta, a fastidiar a un equip. Que se puguen equivocar i perjudiquen a un equip, sí, perquè jo crec que en les imatges que hem vist, deportivament, jo crec que així perjudica el nou jove, crec. I després, en la redacció de l'acte, no acaba de ser tota la veritat que entenc que n'hi ha, perquè crec que a millor s'ha exagerat una miqueta. Ara, que també dic per l'àrbit, que a lo millor és la línia que diu que m'han pegat una pedra. I si la línia em diu que m'han pegat una pedra, jo això va a missa. Però, a veure, jo vull recalcar una cosa. La meva indignació, i no ha vingut així per els penaltis ni per el gol, jo no ha vingut així. No, perquè a vegades també el partit contra el Cabanes és beneficiat. Efectivament, els àrbits s'equivoquen, una vegada és a favor, una altra vegada. Jo vinc sobretot, i te vaig demanar vindre, és perquè el tema de la redacció d'arte, tu no pots matar a un club i per la teva culpa fer això. Sí, tens raó, tens raó. M'entens o no? Perquè ara tots ens equivoquem. Però ara aquest senyor el sancionaran per el mal arbitratge que ha fet? Este senyor serà capaç d'enviar, perquè les imatges tinc clar, ja s'ha enviat el vídeo que te va demanar ell? Qui? L'àrbit va demanar el vídeo del partit, no? Ell me va demanar, ara que ho dius, quan s'acaba el partit diu, Pepo, tens el vídeo del llançament? I jo dic, no, perquè jo estic enfocant a la barrera, a la falta i tal, no? I després, quan arribi a casa i al dia següent, clar, és quan jo me mire el partit, perquè jo el partit, quan estàs gravant un partit, no el veus. No el veus. És a dir, Damià, no el veus. El veus quan arribes a casa, jo me fico repeticions i tal, i dic, hòstia, diga, i pareix que... I és el que veig ahir, no? Que és el tema ixe de que la reacció de línia, no? Però li has enviat el partit o no li has enviat el partit? Li he enviat jugades polèmiques. Perfecto. I no vas a dir el que he parlat d'ell. No, per supost. Queda entre ell i jo, i això jo respetaré el que ell m'ha dit i ell respetarà el que jo li he dit. I així, ara jo estic en una audiència i jo tinc que, o tenim, sem així, per interpretar les imatges que veies. Però això, home, tu t'has equivocat i tal. Tindran això ara de demanar disculpes després d'haver vist tot això? Serà capaç i serà honesto per agarrar i voler contactar el telèfon del nou jove i dir, senyores, vos demane disculpes perquè m'he equivocat i no ha sigut aposta. Reconec que l'acte no és, el que ha posat en l'acte no és la realitat. Però, Manolo, teniu un mig, que és fer el recurs? Pepo, vaig a parlar jo perquè tinc una anècdota que contar en el tema este. Jo crec que n'hi ha vegades que tenien que baixar un poc les pulsacions, els àrbits o les línies, quan fan l'acte. Perquè hi ha vegades que escriuen coses que... I t'hi puc contar jo, una que m'ha passat a mi, en un partit, li estic jo reclamant, preguntant-li a la línia si és falta. I mirant-me, digo, però tu no veus que és falta? I la línia em mirai. Digo, te repito, no veus que és falta? Te pregunto si és falta. Sense contestar-me, alça el banderí, gira la línia, gira l'àrbit i m'expulsen. Això només comença el partit, m'expulsen i a acabar el partit vaig a la caseta i li dic, bueno, soy el delegado, estoy expulsado, pero vengo a ver si me quiere leer. Digo, sí, sí, pasa. Dije que se expulsa el delegado de la Cora por gritar con los brazos levantados, falta, falta, falta. Y yo le digo a línea que está en mentín. Y entonces me contesta el árbit que me callara porque si no os faría encarar un anexo y en que me caería en mis partits. Digo, tú tienes... La estrella, pues pon lo que quieras, pero tu compañero ha mentido, porque yo el brazo no puedo levantarlo, porque lo tengo roto. Yo tenía el brazo trencado y no podía salir el brazo. Entonces, en ese, digo, claro, en ese momento
haver pogut capacitar i dir, pues no vaig a ficar lo del braç tormentando gritando falta, falta, haver pogut... Por protestar airadament. Ja està, no va fer. Ells tenen tres o quatre, ja ho sap, Àngel, tres o quatre muletilles que fiquen per coses semblants, fiquen tot el mateix, i jo ho entenc, no van estar explicant 50.000 coses, però Aleixina, jo, Manolo, te torno a repetir, una cosa, perquè sé de lo que parles d'imatges que no vos ha fet cas, una cosa de futbol base, ¿vale? I una altra cosa d'això. Això és més serio. El comitè d'ací, entre cometes, és més serio. No és el de futbol base. L'experiència, t'ho torno a dir, van tindre el dia de l'Alqueria també en un vídeo en el qual exactament només no, que posava que era agressió, codazo, que li cauen dos partits, enviem les imatges que no n'hi ha ni codazo ni agressió ni nada, i al final te diuen que el que diuen l'àrbitre en l'acte. Una cosa és que en el que tu envies no se veu clar, però si se'n veu clar, jo sé casos i jo he redactat recursos de diversos equips i diverses coses i unes vegades s'ha aconseguit, altres no, no ho has perdut. Jo crec que el dret a enfadar-vos el teniu i esteu enfadats, però també n'hi ha que reclamar-ho. I si consideren que l'àrbit ho ha fet mal o ha exagerat en línia, tenen conseqüències, eh? Tenen conseqüències. Si no feu res, no van haver conseqüències, ja t'ho dic jo. Però bueno, vosaltres crec que ara és gratis i si vas a apel·lació sí que has de ficar 25 o 50 euros i després... Però bueno... Si l'àrbit vol el programa o les imatges, que cargui en la seva consciència. Si està tranquil... Sí, que veurà. Si està tranquil, me demostre que... Jo crec que així estem a disposició, que si mos quedem per telèfon i em diu, escolta, les acceptarem i direm, sí senyor, eres una persona honesta, però si no, doncs mira, sigue con tu línia i no passa nada, mintiendo, rellenando les actes, que així vas a tenir el futuro. Bueno, Manolo, jo crec que hem tractat en correcció el tema. Hem tret totes les imatges que, el que te cometes, que també a la gent li agrada la polèmica, penalti, no penalti, fora de joc, no fora de joc. Ja se poden quedar tots els jugadors del Nou Jove que estan esperant el programa. Jo opine, ha opinat Pastor, i cada un tenim una opinió, igual que vosaltres, claro, els jugadors també sabeu, entre cometes, quan una cosa és i no és, per més que se reclame, perquè sou conscient i vos ho parleu conforme t'he comentat, però mira, el vaig forçar, però sí que va haver contacte, vol esperar, no va haver contacte. Però bueno, jo crec que ha donat de sí, i lo del minut de glòria era una broma. Que ja ho sé, que ja ho sé, home, que ja ho sé, lo que passa que volia dir-lo, però això dic que a mi no me... Perquè l'estar així me costa, perquè tu saps que jo me calente molt, ui, m'ho segat molt la llengua, perquè ara anem passant els dies, perquè al final t'ho dic, jo no puc permetir que embruten el nom del Nou Jove. Si realment tens la culpa, tens que acceptar-lo, tens que ser conseqüent, però no és el cas, entonces... Ixa, la meva indignació, no meva, de tot el grup que estem ahí, l'indignació que tenim per a l'àrbit. Bueno, pues jo crec que si ell veu les imatges i està d'acord en el que hem dit o no està d'acord, pues si vol ficar-se en contacte amb vosaltres és molt fàcil. Si creu que s'ha de ficar en contacte i diu, mira, pues jo me reafirme o així m'he equivocat, així jo crec que aneu. Bueno, pues inclús jo puc fer d'intermediari, tenim contacte, jo te puc passar el telèfon de qui vulguis del Nou Jove, si creus que has de comentar. Bé, crec que podem fer un descans. Sí, després d'aclarir i vista tota la polèmica d'aquest partit entre el Nou Jove i l'Almassora, anem a fer una xicoteta pausa publicitària i en seguida estem així en tots vostès.
Pues després d'esta pausa publicitària, tornem una altra vegada en el programa i reanudem en següents partits que ens queden, perquè ja vostès hauran vist que hem tingut ahí un ampli resum d'eixe partit Nou Jove Almassora, però anem a continuar en el que ens queda. I anem ja en el següent partit, ixa victòria de la UDE en el camp de les Alqueries, per 1-2, que ara Pepo ens anirà comentant. Bueno, no tinc referències del partit, sí que tenim gols, només tenim els gols de la UDE. Sí, recordar que el primer gol el va marcar Gio en el minut 36 i ara que ens fiquen les imatges que veurem els dos gols de la UDE, que va ser en el minut 71 i el minut 90. Ahí la pilota aplega Juancho, Juancho la passarà a Mario, Mario se perfila en l'esquerra i pega del pal, pues, gol. I serà el minut 71 i era l'empat. Ahí veiem la repetició, Juancho que la passa, Gio que ve corrents a tapar, que no arriba, no se'n passa, i la pilota a l'angle llarg. I este és Mario, protagonista també, ahí va trencar al lateral, la penja i ojo el remat de Colo de primeres que no la veu ningú. Això era així, ficant l'acte, ficant el 90, doncs possiblement podria ser el 91, 92 com el 93. Era el 1-2, molt bé ahí, Mario, que la penja al segon pal i Colo, Colomer, remata en la dreta un missil. Dos bons, Sí, sí, dos bons jugadors, També els volies tindre, Pastora i jo els dos, ja, no sé. No, jo me'n conformo amb els meus. La veritat és que... Que tenim bona plantilla, no te pots queixar en guany, però... I més ara que heu recuperat a Pau, que pareix que ja estiga bé. Sí. Ah, després parlarem. Un llàstima, jugador. Però bueno. Pues bueno, ahí han tingut els gols d'eixe partit entre Alqueries i UDE, i anem ja en el següent partit. I sa victòria de l'Alcora 1-0 contra el Rodabé, que ara Damián pues, anirà comentant-nos un poquet. Sí, sí, bueno, un partit on cap de dos se jugava res, més enllà de l'honor, i es va notar en molts sentits, per exemple, en les convocatòries i alineacions, però també el que va ser el partit. La veritat que jo, mirant-lo i comentant-lo, dic, hòstia, se pareix molt a un partit que no és oficial, no? Que des de pretemporada semblava en molts moments, no? Això suposa, bueno, pues no va haver un dominador clar en tot moment, va poder passar de tots perquè van haver ocasions per a uns i per a altres, la balança al final se va decantar cap a l'Alcora, però és que ja veureu que el Roda va tindre diverses ocasions de molt de perill on l'equip de l'Alcora, pues, un porter que va debutar, va fer una excel·lent actuació, juvenil, sí, Albert, que crec que és juvenil de primer any, no? I va fer una excel·lent actuació i bueno, l'Alcora recordar que des del minut 38 va estar en un jugador menys i també recordar que va marcar en el minut 73 i 1-0 que li va donar aquesta victòria i després l'últim que volia comentar és que també va tindre minuts i també el veurem en el reportatge el jugador que té edat cadet que se diu Marc Xiva que ja va debutar, crec que va ser contra el Sant Pedro. Pues això, ara veurem el resum, que és ampli i no cal que diga res perquè se veu tot en el resum. Ahí tenim bueno, pues la eixida dels jugadors i ahí veureu que els jugadors de l'Alcora estaven en una camiseta commemorativa, no? Sí. De la promoció. Sí. Ahí la tenim. És que tenim sopa després i un poc de festeta. I bueno, pues ahí teníem això, teníem ahí el porter juvenil que l'hem vist també, el porter que debutava, Albert, sí. I ahí la foto que se feien, després el minut de silenci, inclús hem tret també el crit de guerra que fa el Roda i ara sí que passem a l'inici del partit. Ahí està bueno, el començament, trau l'Alcora i bueno, ja tenim ahí la primera ocasió, ojo, en esta falta, el remat ahí de, crec que és Sergi Piquer, el jugador del Roda, que sense voler per poc se la fica dins, no sé si anava dins o no, però ahí està Juncos per a evitar-ho, ahí està l'ocasió per a l'Alcora. Així, esta és una semiocasió, no és que sigui una ocasió molt clara. Ahí està la jugada de l'Alcora, per banda esquerra, i la pilota queda rebutjada, finalment la trau el Roda. Ahí està. Així crec que ve la primera groga, no sé si és esta, no és esta, és un xut que se'n va fora, pensava que era Isa, este és un xut de Pasqual Llorens que se'n va fora. Així l'Alcora, en este passe en llarg, este és Pablo, no?, el que fica el passe, sí. I ahí el valor que finalment despejava
bueno, no despejava, no, sinó que passava de llarg. I després fixeu-vos Aaron Lara, que continua ahí, continua pressionant. Va enfadar, sí. Va enfadar perquè no l'han pitat falta. Sí. Sí, sí, i bueno, pues mira, li va servir per a recuperar aquesta pilota, sí. I per poc l'Alcora va generar ahí una ocasió i per poc marca ese gol. I ahí sí que tenim la groga, la primera de Navalón, que recordeu com he dit que va acabar expulsat per dos grogues. Ahí tenim la primera en esa falta. Ahí està la groga de Navalón. Així tenim la falta, que va passar per poc, va fregant el travesser. Així tenim, crec que això és una de l'Alcora, sí, un xut ahí des de pràcticament mig del camp. Carrasco va fer de Felip, eh? Sí, quizá Felip la fa moltes vegades. Sí, sí, ahí està. Cristian en casa d'ells. Cristian també, sí. És veritat, sí, sí. Va ser un golón. Així tenim esta del Roda, ja tenim la primera parada d'Albert. Ojo, ojo, ja hi veurem més. Ahí està Sergio Font, que se queda soles, i ahí està Albert, que se fa gran i evita el gol. Així l'Alcora en este córner, i la pilota que se'n va fora. Així tenim una altra de l'Alcora, ahí li juga Cris, la pilota, el retall, la pilota per a Cris, crec que la fica, i el baló finalment ahí a les mans de Juncos. I així, en esta jugada de Iago, que se'n va, me pareix que ve una ocasió i la segona groga. Ahí és la segona groga, l'àrbitre deixa jugar, i paradón d'Albert, espectacular parar, i ahí, fixeu-vos en l'esquerra, com li trau, a l'esquerra, que se veu com li trau la segona groga. Sí, és conscient, Navalón és conscient. Ara la veureu, la jugada, ahí és la segona groga, a Navalón per ixa falta sobre Iago, ahí s'havia deixat jugar i ahí la parada, sí, sí, espectacular ahí d'Albert evitant el gol del Roda. Ahí tenim, bueno, així és l'Alcora, jugada d'Aaron Lara, i també se queixava així d'un possible penal, ahí la veurem repetida. Tenia targeta groga i l'àrbitre va mirar així com dient: no vagis fent el tonto. I ja que ha pogut ser la segona expulsió, eh? Ahí està la falta que trau el Roda en esta i la pilota que se'n va fora. Així l'Alcora, ja estem en imatges de la segona part, un xut que se'n va fora, ahí tenim, i així venen els canvis, eh? Ojo, ahí els tres jugadors que entren per a l'Alcora. Tenim ahí Àlex Felip, tenim Àlex Albalat, i l'altre era Breto. Ahí estan els tres que entraven. Fascinant l'aparato. Sí, sí. I els que estaven desconvocats, que no, que n'hi havia diversos ahí, i això. Bueno, ahí tenim esta jugada, que crec que trau ràpid l'Alcora, no? I per poquet, aquí també està la pilota a les mans de Juncos, per poquet arribava, ahí no he vist qui era, però bueno, ahí la jugada, i així el Roda, un altre paradón d'Albert, la jugada continua, però al final l'acaba despejant l'Alcora, i ara veureu repetida la parada, el paradón. Ahí està el golpeig, la coliva és el que li pega, i la parada espectacular d'Albert. Control de Breto. Bueno, control molt bo de Breto, el xut, i així una parada semblant a la que ha fet Albert, però en este cas de Juncos. Ahí està, ahí la tenim, la parada, la que havia fet abans. Ahí està. Així és el gol de l'Alcora. Ojo, quin gol. Participen dos dels que havien eixit, i ahí tenim a Jorge Mayol, que va tirar. Bona temporada de Jorge. Ahir parlem amb ell i li diem que anem a canviar-lo, però que se pegui tres carreres, que busquen por l'esquena a centrals, i el llevarem. I la segona que li enviem, va clavar el xapador, fa el gol. Té molta velocitat. Els espais es domina molt bé. Ara veurem la jugada repetida, espectacular. Ahí el passe també és espectacular. I ahí això guanya la partida a la defensa i batís a Juncos per a donar la victòria, no només el gol, sinó la victòria al Alcora. I així el que diem, debutava el xiquet del cadet, Marc Xiva, que debutava no, va tindre minuts perquè ja va debutar, com heu comentat, en el partit contra el San Pedro,
I bueno, pues això era el que substituïa a l'autor del gol, a Jorge Mayol. Ahí està. Bueno, pues evidentment la gent evidentment aplaudint tant a l'autor del gol com a un premi pel xiquet. Claro. Sí, sí, de fet quan no el vas gravar perquè estava enfocant a la Tachuga, però quan se preparava un aplauso monumental. Sí. I bueno, així tenim una Tachuga del Roda, ojo. Esta Tachuga per banda dreta, el centro, no és esta la que jo pensava, la pilota se'n va fora, i així, en esta acció, recupera el Roda, un xut que se'n va fora, ahí està, i així, a veure si és esta la que jo pense, l'ocasió no, esta no és, esta és una altra que també para ahí Albert i després acaba despejant, ahí està, i la tornaré a veure. El xut des de la banda dreta i la pilota que primer para i després despeja, i crec que sí que és esta, no? La del Robert. Sí, que n'hi ha dos o quatre recuchos ahí. Sí, sí. Ojo primer ahí, ara, el remat ahí de Gin, la trau, crec que és la defensa. La trau Àlex, que diu, este és com a dreta. Sí, ara la veurem, que se veurà millor. Ahí Gin que li pega, i sí, és Àlex, i això anava dins segurament, i després inclús n'hi ha diversos rebuts, i al final... Està Lucena, que està a punt també de rematar. Sí, per molt poquet, després inclús també l'Alcora, quan traïa, perquè ahir estava traient d'aquesta mateixa Tachuga, va tindre una altra, ahir la veureu, i a lo millor no és tan clara, però bueno, si està davant del porter, si Pau haguera encertat ahir en el remat, això era una ocasió clara de gol. I bueno, pues crec que era l'última ja, s'acabava el partit. I bueno, pues així, com ja és habitual quan anem, pues les celebracions o aplausos de l'afició a l'equip. Bueno, quan acaba el partit jo sempre dic als jugadors que hi ha que ser agraïts i sempre primer aplaudim a la grada on està el públic i després anem sempre a saludar al frente. Sempre, estem anant cap allà, jo sempre intenta, guanyem o perguem, que la gent vagi a saludar. La imatge també dels jugadors del Roda, que estaven fent pinya ahir, va ser bonico, per un costat els jugadors de l'Alcora que se n'anaven al frente i els jugadors per l'altre costat és del Roda que estaven ahir fent pinya. I suposo que valoran un poc la temporada i tal. I això, ahir tenim això, les felicitacions, les salutacions dels jugadors al frente azulejero y la tradicional foto que siempre la tira yo no es mai. Eso estaba pensando. No pasa res, a mí me pasa lo mal. Ahí volia ficar-se tot ja i tenia que repetir la foto. Sí. Pues sí, ahí está, ahí ya van a ir tots. Sí. I crec que, no sé si tenim alguna cosa més de quan s'estaven retirant, no? Que veiem ahí. Sí, veiem, és la imatge curiosa perquè està el xicuelo, el cadete, marxiva i... I el veterano. Una careta de xiquets els dos, cert? Sí, sí. I després també l'anècdota, no? Mayol, que va a tirar xampany ahí. No el troba ningú. Mayol, pare. Sí, i després se'l va donar a Pau, ara veureu, i se la va tornar. Ara veureu, veus? Se la va tornar. El que passa és que no li va donar molt, però bueno, això... Ahí teníem la imatge, i... I bueno, pues això. A veure, l'equip de Roda de Motors hi tenien, jo per almenys hi tenia molt de respecte perquè quan vam anar a jugar contra ells m'ho va costar molt guanyar el partit, va ser perquè va fer un golazo. Vau canviar el sistema. Sí, jo vaig estar també. Nosaltres tenim molt de respecte i sobretot perquè sabem, per exemple, que és un equip pobre que jo parlava, bon, un dia vam parlar en el partit de nou jove per a mi l'entrenador que cada setmana té que esperar a veure que li furten, que li furten, entonces fer uns entrenaments o fer una alineació o fer una convocatòria com meter el xigueste. El dissabte no sabia qui tenia. Entonces, per això, per mi, doble de respecte i doble a l'entrenador, però de totes maneres, jo... Els vaig dir als jugadors que, menys mal que ja està el partit, no té importància, perquè a mi m'havia donat molt de... Molta por. Respecte, molt de por. Tenia que jugar-me l'últim partit contra aquest equip, que era un dels que em donava més... Sí, però a través de fer el que sigui. Sí. Jo recordo que el partit, que va guanyar el gol de Cris, faltant 5 minuts. Sí, sí, enmig del camp. No enmig del camp, però sí. Bueno, quasi, sí. És un golaço, sí. I em consta que aquell partit vau canviar l'esquema perquè en pretemporada
Nos van pegar un bany. Un bañito, sí. Això no, que va marcar enseguida vosaltres. Sí, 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 sí. Van pegar un bañito. Van pegar un bañito i te dic, nosaltres... Un toc d'atenció. Sí, és, és possiblement l'equip que més m'ha furtat el valor. Bueno, Vicent, a veure, aprofitant una miqueta, el tema d'anada de la promoció, jugar a casa, el tema de les entrades i això, com aneu a fer-ho? Les entrades per així per la cora? Sí. Pues, si vols que t'hi ha la veritat, és que encara no som assentat ni a comentar perquè... Ja n'hi ha que merejar-se. Ja, però nosaltres encara estàvem disfrutant de la felicitat d'esta i el que sentàs i parlar en sèrio tot això, encara no vam. És possible que siguin 10 euros el que val l'entrada pel públic general? No anem a dir res encara del preu. No? Perquè a lo millor volem un preu i després pues, anem per darrere i apretem perquè siguin menys. Ah, està bé, està bé. Volen que s'emplisqui. De fet, jo en este partit se rifaven dos entrades. Yeah. Per al partit de pròxim van eixir a mi, diu, home, no em pots canviar per una paletilla, colló, una vegada que me toca, me dones dos entrades, que, bueno, que per el tema de TV4 no pague ni mai, estant allí, no mai paga. No? Està clar. Encara que rifa sempre comprar, no? I allí comentaves el que se comentava, que la idea era, si ara voleu, ojalà, no? Que seria que segurament l'entrada anava a costar 10 euros, i els socis posant millor algun tipus de tall, algun tipus de rebaixa, però si esteu valorant altres coses, sí. Si no? Sí, estem parlant a veure, volem que s'amplisca el camp. I algun entonces, pues... tipus, crec que alguna temporada heu fet alguna història d'aquestes d'una paella i després del partit? En veritat, bueno, dissabte vam estar sopant sí. Tot l'equip, el que passa és que nosaltres en veritat volíem fer una paelleta el diumenge. El Frente Azulejero mos demana de fer una paelleta el diumenge, jo pel matí fer la paelleta, però claro, entonces, és que en veritat el diumenge és després de les celebracions, la gent major també mos demana que no sigui el partit, no sé per què, pues ahí és dissabte, és que dissabte quan ells juguen a la cora. Sí, ara són els diumenges, sí, quan sí, és dissabte. Exacte. El partit de promoció. Quan va la gent, tio? Sí, entonces, el partit de promoció. A mi m'agrada perquè així no podré anar els dos. Teniu clar, no teniu clar aquí l'horari, no? Dissabte serà i l'hora pues, serà pues, sobre el cinc de les prades. Que és el que veu més sí, habitualment. Sí, sí. Bueno, pues a veure si teniu sort, aneu en un resultat, intentar que siga, no siga desfavorable allà, i després allà que vos guanyem. Que aquell equip, bueno, Damián coneix una miqueta més els equips allà, serà molt complicat, no, Damián? Sí, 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 home, aquests equips... van... No, però bueno, sí, però jo te torno a dir, Pepo, i t'ho dic, que jo també conec aquella zona i te dic que ells també tindran les seues precaucions en l'Alcora. Sí, home, això està i clar. I després de veure l'Alcora les dues temporades que està fent. Sí, sí, sí. Perquè sí. L'Alcora, a part que sí, que s'ha classificat per primera vegada, que ha fet un temporadón, però ve de la temporada anterior, ha jugat la Copa del Rei fent un bon partit. Sí, sí. O sigui, que totes aquestes coses també n'hi ha que recordar-les, eh? Home, ara està clar que respecte a tindre tots els equips. Sí que és cert, per exemple, de que jo, per exemple, com a jugador també vaig anar tres vegades a jugar a la promoció con equipos de per ahí en el Cabanes, quan estaven al Cabanes i van perdre sempre. I eren equipos Cribillet, Alberic, Muchamiel, Muro, sí. I no van poder guanyar mai tampoc. Cap. A veure, bueno, sempre és complicat. Per això que se té que trencar ja... Sí, clar, vol ser que no és partit. Damunt de la zona d'Alacant sempre tenen la fama de ser complicat, és un equip que ha baixat en guany a tercera, que ha fet una inversió però, molt gran, si que tu fixeu... mires jugador per jugador i puf. Sí. Però bueno, sempre n'hi ha sorpreses, eh? No, claro que pot passar i això, recordar. Damunt ha perdut dos partits, però bueno, l'últim que ha perdut ha sigut este contra sí, la Nucía. Que, seria... que ha perdut, possiblement haver sigut el segon millor primer. Però claro, és que la Nucía també se jugava... Claro, la Nucía se jugava al tercer puesto. Sí. Claro, que al final no és que se jugava al tercer puesto, que ha quedat segon. No el tercer puesto. Bueno, sí, claro. Claro, se jugava sí, en el tercer. Pensava que digues que se jugava inclús quedar segon. No, no. No, no.
Però almenys en el grup nostre hi ha hagut a última hora, a últimes trocades jornades, partits impressionants que t'ha jugat tot molt algo. El penúltim partit de Londres, la UDE, hòstia, és que ha sigut... UDE Burriana, vosaltres nou joves, que vosaltres aquell partit també s'hi va tindre coses que van passar, també. Sí, que hi ha hagut dos partits últims que perquè digui que això està tot arreglat. No, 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 no. O sigui, tot el món vol guanyar. Guapo, tot el món vol guanyar. Ara que dius això, jo vaig veure el partit del nou jove i vos pesava, la sensació que vos pesava la responsabilitat, sobretot la segona part. Veia, no veia... No, jo és que la primera part ja veig que jo, estant en el vestuari, com estem parlant una miqueta, jo es dic als jugadors que el nou jove ha que matar-lo, si no el mates, jo diria, possiblement sigui l'equip més parellut a vosaltres, no, diguem-me que no, mai se, nunca se rinde. La cosa nunca se rinde, el novio tampoc. Jo, quan estem en el 0-2 i estem fallant el 0-3 i 0-4, parant el meu fill i dic, això m'ho va pesar. M'ho va pesar perquè no matar-lo i estar encara en el partit, en un gol estarà en el partit i aquest equip mai se rendís, és el jove. La segon part es va passar d'això. Ja la primera, al minut 30 i algo, ja veia que no sé què ens passa, que ja... Sí, que ja no ni a despejar ni a acertar amb el valor, va ser una cosa totalment... o sigui, possiblement van haver millor en la qual dius tu, hòstia, quina manera de jugar a futbol en este camp tan xicotet, que és molt difícil, perquè camp xicotet i el Cora va jugar bé a futbol, millora, molt ben jugar, i a partir d'ahí, si no tenia explicació, encara, i després en el vestuari, explicant, anem amb cuidado, sobre l'altre, a vegades quan més repetis les coses, veig que estigues tu ficant la gafa perquè recorda que la setmana antes, en... Manolo y Diego que fa una entrevista a defensa menos goleada. Pam, tres. Tres, tres més. Aquí va ser que no recorde. Va ser... Que te va fer 3-3. Sí, no, la setmana... Antes d'aquest partit, empatem 3-3 en Borriol i després 3-3 en Sant Pedro. Però antes d'això mos fa una entrevista a la defensa con dient-li la menos goleada o l'altre. Mos diu, mos fan això i pum. La setmana següent, cagar. Me caga no, hombre, que mostrarem bufet també algun gol, però normalment que érem prou segures darrere. Quasi vos han fet més gols en aquests dos últims partits, de Sant Pedro i Nou Jove, que pràcticament tota la temporada. Sis gols, per això dic. Que haguen acabat en 23, o una mitja d'un gol cada dos partits, que és la mitja que portàveu. Sí, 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 és que cap equip vol fer 3 gols a la cura enguany. Cap, bueno, vam fer 6. Va, anem a... A continuar, a veure. Pues bueno, anem a seguir i anem en el següent partit, victòria del Burriana, que estava també expectant, ara mos comentarà Damián, però també un partit que estava expectant a veure si el Soneja punjava, però al final pues, la lògica pues, va dir que us van guanyar i el Burriana també va guanyar. I se va quedar tot sí, sí, sí. La veritat que el Burriana va eixir molt bé, va ser un partit on el començament va ser espectacular, se va ficar 1-0, però és que podria haver fet més gols, i després d'aquest començament sí que venen dues accions que poden marcar el partit. L'ocasió que té el Vinaròs, que crec que és l'única, o segurament una de les úniques que té, on també se demana un possible penal. I després l'expulsió del porter de Marcos Pino, que jo crec que reglament en mà, de totes maneres la veurem, és expulsió. I bueno, pues una vegada passat això, la curiositat és que el Vinaròs possiblement va estar millor en 10 jugadors que en 11, perquè és que en 10 jugadors el Burriana ja no arribava amb tanta facilitat, en uns primers minuts, on estava arribant molt el Burriana, que ja veureu, i després no va ser aixina fins al final. En el final ja el Burriana va fer un arreó i va marcar el segon, i sí que va poder marcar inclús algun més, i va aparèixer el nostre amic Portigliati, que ja el veurem quina parada que fa, i bueno, pues això, al final victòria merescuda del Burriana, i ara veureu el xicot de resum que tenim del partit. Abans se feia aquest passillo al juvenil A del Burriana Futbol Base, que ha guanyat la Lliga, ha pujat a primera regional, i bueno, està encapçalat per Nacho López, que és un jugador que ha tingut minuts en el primer equip, i bueno, ahir l'hem tingut. Així, hem vist el començament i ja la primera del Burriana, el travesser Xumi, minus 5. Ahí està, el golpeix des de fora de l'àrea i el valor al travesser per molt poquet. Està a punt de marcar
i així sí que tenim ja el gol, eh? Així el passe de Nacho Calleja per a Sergi Montoliu, Sergi Montoliu que se'n va, que li pega i que marca el 1-0 per al Burriana, minut 9. Ja dic que el començament va ser espectacular del Burriana. De fet, jo que vaig arribar una miqueta tard a la càmera i tal, no donava abasto en totes les jugades que feia el Burriana. I, bueno, pues això, ahí tenim esta acció, que és la que se reclama molt per part de la gent del Mirados que estava davant meua, que a part de l'ocasió hi ha un possible penal ahí de Nacho Calleja. Bueno, jo dic, i ahí també inclús demanaven ells que si se pitava penal podia ser expulsió, bueno, ahí l'hem vist, i així tenim esta acció del Burriana per a poder fer el segon, Sergi Montoliu, la pilota que la trau el porter del Vinaròs. Així esta acció de Juan López que remata fora i crec que així ve l'expulsió del porter del Vinaròs. Ahí està, senyalava soles Juan López i bueno, ja vaig llegir, vostè també en el partit de l'Alcora, no sé si ho vaig llegir, però és que en el costat que jo vaig llegir el reglament ficava que quan és ocasió manifesta de gol, si són mans s'ha d'expulsar. Ahí... No, entenc que no vol pegar-li, però claro. Que separar és... La no, però és que ahí fica que siga el cas que siga, s'ha d'expulsar. Ui, i el travesser. I el travesser en la falta, eh? El travesser, Juan López, crec que és el que golpeja, i en la falta, el travesser, una altra ocasió per al Burriana. Així ja estem en la segona part, juga Raúl Palmer, el passe per a Perotti, que baixen en la segona part, i qui la para? Portigliati. Sí, ahí la tenim. Ahí està el remat. Les imatges del nostre amic Vicente Ballester, el remat i la pilota que para Portigliati. I així Perotti que la fica, Juan López remata la pilota que se'n va fora, en una altra ocasió per al Burriana, i ojo així, se queda soles Gerard, retalla, inclús ja pràcticament se cantava el gol, però qui la para? Portigliati. Ojo quina para que fa, Esa és la para del partit segurament. Encara que no tinga relevància, però vamos, que és una parada espectacular. Evitant el gol de Gerard per al Burriana, però al final el gol sí que va poder arribar, així la fica Gerard, i qui si no, Alberto Miró, que marcava el 2-0. Un disparit ha marcat, Alberto. Home, està marcant, vamos... Està... Sí, n'ha fet uns quants, eh? Sí, ja porta uns quants, i a veure si en la promoció, en algun córner o el que siga, pot marcar un altre. Com li fiques en xarxes socials? Això és perquè el nostre amic Vicente Ballester, que li agrada sempre ficar apodos als jugadors, pues li diu... Tindria que dir-li Tecatito, però li diu Tecadito i això. I Tecatito què vol dir? Tecatito és el del Sevilla, el jugador este del Sevilla, que el comparen ell. Ah, molt bé. I això, ell diu Tecadito i pues Tecadito Alberto Miró. Molt bé. Un dia li tinc que preguntar, ja ho sabem. Ahí està. Pues això, cada jugador té el seu apodo. Este a tots. Este a tots. Claro, Molés es el gato, bueno, té ahí el nom, Juan és la màgia del Burriana, vull dir que cadascú té el seu apodo, i qui no té, se'l busca. Estan tots bautitzats. Tots batejats. Bueno, pues en este... Ha quedat un punt, Burriana, Ha quedat un punt. Sí, un punt. Ha estat bonico, perquè això ha fet que el Soneja no baixi els braços, i això li pot vindre bé cara al partit d'ara de la nostra Copa, i la promoció. Saps tu que moltes vegades passa que els primers que ja estan classificats fa 3 o 4 partits, va, vamos a dar minutos, tal i qual, pim pam, que juegue tal, este lo resguardo, 4 tarjetas, i després aquesta intensitat se perd i t'aplega un tercer que ve enfilada d'aixina i te fa pim pam i a l'aire. És a dir, que jo crec que... Els tres primers han perdut 3 partits, bueno, el Soneja han perdut 4, però Burriana i l'Alcora han perdut 3 partits. És una locura. És una locura. És una locura. I els partits s'han perdut, nosaltres vam perdre contra Burriana. I els Soneja han perdut 4 partits, però 2 contra l'Alcora. O sigui que... Sí, sí, és que crec que a 3 anys en els punts de l'Alcora n'hi ha hagut algun equip que ha guanyat la Lliga. O sigui que així n'ha estat el tema. Així n'ha estat el tema. La veritat que ha sigut una Lliga espectacular per part dels 3 primers. La veritat que això... Amb l'Ude.
Sí, perquè la UDA potser en altres, condicions hagués entrat. Només n'hi ha tres places. Claro, només n'hi ha tres places. Ja. I això. Està mal. Està clar. Però bueno, allà està, està bonico i a veure, al final la regularitat és la que marca. I jo crec que a veure, la UDA també ha estat ahí, però jo crec que el Honda també, hi ha que dir-lo, sí, el Honda també ha fet un temporadón, que el Honda potser pues bueno, ha de tapar tot el que vulguem, però tota la temporada ha estat ahí dalt i és una magnífica temporada el que ha fet, i vosaltres, bueno, els tres primers també heu estat ahí pràcticament tota la temporada, podia variar una setmana un més dalt, l'altre més baix, sí. Però pràcticament la regularitat ha sigut ixa, la que marca de, la que s'ha quedat la classificació aixina. Jo crec que en tota la temporada Soneja i Burrina sempre han estat dalt, sí. El Honda va entrar dos vegades com a tercer, sí. i aquesta jornada que va entrar com a tercer va perdre aquesta plaça, i la UDE jo crec que no ha estat mai en tercera posició. Jo crec que la UDE el que li ha fastidiat és la primera volta perdre tres punts en casa. Els partits de casa. Els partits de casa jo crec que li han passat factura. En cinc partits crec que va treure dos empats, que va ser justament. Perquè tu perds... Contra el Cora i contra Soneja. Va perdre contra el Nou Jove, crec que va ser, va perdre contra Vinaròs, va perdre contra el Sant Pedro... O sigui, claro, si tu la... Cinc partits consecutius. El que passa és que els partits entre, diguem, els quatre primers o cinc primers, tu has tingut un empatx. O sigui, se fallava contra el Migate, però si tu no es compte, el Cora, contra l'Onda, empate dos partits. I la prou de l'Onda. No, i entre... Contra l'Onda, empate dos partits. I al final dèiem, com va ser empatat així, jo estava pegant i volta, a veure, com si empaten tots, a veure... No, és que... Diferència de gol. Ja, però si quedaven més tres empatats, dic, per casó... Claro, no, però és que els tres van... No és que va empatar l'Alcora en l'Onda i l'Onda, és que l'Onda i l'Onda també van empatar en tres. És que estaven tots els partits, els nou partits, crec que són, si compta bé, entre ells empatats. Sí, que ojo. Bueno, pues així és el que ha quedat i tal, però bueno, en este partit entre Burriana i Vinaròs tanquem ja el que han sigut els partits que teníem imatges i ara ens queden comentar així per damunt quatre partits, que ara Pepo ens comentarà, que són ixe empat entre Godella i Moncofar, són els partits que no tenim imatges. El que diem del Moncofar, objectiu virtual aconseguit i estan orgullosos i crec que és per estar-ho. Davant d'un Godella que se va avançar en el minut 41 per Dani i en el 52 Halid, que és el màxim goleador, s'ha fet 7-8 gols del Moncofar, l'1-1. I això fa que queden en quarta posició per la cua i teòricament, en cas que han hagut que baixar els tres últims, no haguem baixat. Però bé, és ficar objectius perquè en la... Anava a dir una paraulota, però bueno, en la cosa que han fet, en la Lliga Comunitària, el carregar-se-ho a mitjà de temporada, tu saps la quantitat d'equips que se s'ha fet llarga la competició? Sí, pues mira... Que també desvirtua, també desvirtua la competició. Més en concretament, el següent partit que no tenim imatges, eixe derbi entre Cabanes i Barços, que van empatar a 1, que són, crec que, el que tu has dit, dos dels equips que crec que se'ls ha fet massa llarga la Lliga i, bueno, ara mos diràs al menys els golejors i comentar també que ahir se va despedir Joan Gasullà, el Bitxo, com a entrenador del Cabanes. Desconec, no he parlat amb ell, desconec si ha sigut decisió d'ell que no volia continuar o decisió del Cabanes que no volia continuar, desconec, no ho sé i, bueno, i els gols, però... Els gols, doncs mira, l'1-0 Marco Santolària en el 26 i l'1-1 Manel. Sí que el deber és que el Cabanes, el Dibasso sí que fa poc ha guanyat partits, però és que el Cabanes crec que fa 12 o 13 o 14 jornades és un flat, que no ha guanyat el partit. Perquè a nosaltres sempre ens costa molt contra el Cabanes. Sí, però... Però un guany és el que diem, Vicent, és a dir, no n'hi ha objectius. Tu una vegada ja no arribes al 8, no n'hi ha objectius. Què passa? Que els equips, les circumstàncies que se van donant, les vas salvant i les vas capejant conforme pots. Si tu estigues jugant alguna cosa, ja te busques la vida per a fitxar de primera regional o per a reforçar-te d'un altre grup o per buscar... Home, Basevi, que era entrenador de porter, ha jugat els 6 o 7 últims partits de porter, doncs tu no hagués buscat un porter de primera regional que no estiguera dels tres primers per a pujar, doncs alguna cosa hagués fet, no? Però clar, és que això és un desastre, és un desastre. I la temporada que ve... Crec que la Lliga Comunitat serà un altre desastre, si no, ja parlarem, ja parlarem. Després... Farem un especial i mos donarem compte tots.
de que en 5.000 euros han tapat la boca. És a nivell econòmic, han tapat la boca a molts que han i això 5.000 euros afavoreixen els equips de València. Els equips de València, llevant de si tenen que anar al Cora, que no sé si estareu o no estareu, o tenen que anar al Massora, que serà la part més llunyanya de València, el resto ho tenen tot allí. A tu te donen 5.000 euros per a despeses i a ells 5.000 euros quan ells pràcticament, tots els partits van a jugar allí i vosaltres pràcticament, llevant de quan jugues, te cometes Burriana, Soneja, Almassora, tenes d'anar allà. El mateix són 5.000 euros per a un que per a l'altre. Bueno, vaig aixecant la llengua. Bueno, doncs anem en el partit que se va jugar en dijous, al Boralla San Pedro, 3-1, per tancar la temporada, i un altre que se despedia era Hurtado, entrenador de la Boralla. Ja Pepe ja mos ho havia dit així, ja vam parlar i ho vam comentar. Continua sent, entre cometes, com si fos el gerent, el director esportiu i de tot, però s'apartava de lo que és obligacions d'entrenar i d'estar en els partits de la banqueta. I així no pot manejar, anar als partits que vulgui, al juvenil A, al juvenil B, als cadetes, bueno, al primer equip, tenen un B també. Bueno, la cosa que l'1-0 va fer Nacho Lozano, el minut 16, recordar Nacho Lozano, va vindre a segon volta, potser, Damián, i ha fet 9 gols. No recordo de quin equip, de l'Aldaia, potser que sigui... Aldaia, ja està molt de temps en el Ribarroja. Ribarroja, crec que venia. Molt de temps en el Ribarroja, no sé si... Venia del Ribarroja. Pot ser, pot ser. Bueno, minut 16, Nacho Lozano, en el 2-0 i 3-0, Sánchez Dián, en 9 gols. Ojo, que en l'acta fica... en el 65 i en el 65. És a dir, que degueren traure del centre del camp i furtar la pelota i no passar ni un minut, però bueno, són coses. I ja en el 3-1, Vera, que últimament està acertat, està marcant quasi tots els partits, 3-1 en el 84, definitiu. I ja ens queda un partit. I per tancar, doncs, ixa victòria sorpresiva del Tavernès en Onda. S'acaben... en positiu, el Tavernes. Efectivament. Sí que és de veres que el 0-1 en el minut 56 va fer Lázaro, Bruno va ser expulsat en el minut 65 i el 0-2 fica en el minut 90 Sergio Pérez. Un Tavernes que, com diem, que dels 5 últims partits n'ha guanyat 3 i n'ha perdut 2. Això és una mitja d'estar lluitant. Ese partit era un poc... Però sí, era un poc, però és el cuer. Vicent, que és el que dius que s'acabi la lliga allà. Sí, però... També té el seu mèrit, és a dir, sí, que vosaltres també, entre cometes, també vau donar, és a dir, vau resguardar la gent per a evitar possibles sancions, però de les quatre grogues, donar minuts, però bueno, quan el partit estava una miqueta de sol, també vos va trobar tres pepinos. I també tens que competir, també, tens que jugar els seus minuts, tipus entrenament, no? És a dir, que manejar la banqueta en arreglo a lo que mos interessa, per això, per l'esforç d'armari tan gran que tens. I damunt tens els dos xiquets gestors, el juvenil que em va sorprendre, l'altre ja el coneixia, però... perquè em va dir el teu fill que a última hora alguna cosa li va passar a porter. Pobret, tu, Antonio, és... jo crec que és la millor persona que hi ha en tot preferent. Sí. Perquè és molt bon porter, eh? Sí, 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 m'agrada sempre. I entrenant li ha pegat una rasca al baló i o se li cure o tenen hasta que operar-lo. De l'ull? Sí. Ui. Entonces, hasta no sé quina fecha, o sigui, nosaltres el dia del primer partit de Lliga no tenim. Del primer partit de promoció? Sí, no el tenim. Ostres. I no sé si un partit o dos. Bueno. Estarà. Que se millore, Antonio, des d'ací. Millores i que... Que és un xaval que és una meravella, de xaval. És una meravella. I sempre que ha eixit, ha complit. Sí, sí, sí. I l'any passat també va jugar molts partits, eh? Sí, sí. O sigui, que és un... Enguany, potser no ha jugat menys que l'any passat. L'any passat jo recordo que va tindre partits molt interessants. Me recordo un partit d'en Pussol que m'ho va saludar. En Pussol, ara va ser, crec que era. No recordo, però que... No recordo quin partit. L'any passat no crec, però... És a fer bons partits. Bueno, doncs... Bueno, doncs en això concluïm, i concluïm, doncs... no la temporada en si, però el que sí, la temporada regular se concluís ja en el que han comentat tot el d'esta jornada. Doncs anem a veure aquesta taula de golejadors, que ahir la tenim, i anem a veure al final Adama
com pràcticament ha estat tota la temporada a Aidal, del Soneja en 24, Sergi Adrián de l'Alboraia, que ha pegat una remuntada en 19, Adrián Beltrán, que també ha fet una gran temporada del Nou Jove en 17, Alejandro Moles del Burriana en 17, Clemente de l'Alcora 15, Aaron Lara de l'Alcora 15, Mario Barcárcel de la UD 13, Sati de l'Almassora 13 i Fonte. I Fonte del Almassora en 13. Ja, curiós, Fonte i Sati en 13 de l'Almassora i 15 de i 15 és dos de l'Alcora, Aaron Lara i Clemente. Entre els dos 30. I Pau, perquè Pau se va lesionar a la primera temporada. Que ojo en les maneres que té aquest jugador, eh? Sí, jo crec. I aquest jugador no el tenia, o alhora no és... Saps el que passa? Que potser si hauria estat... No hauria vingut a l'hora. No. Si hauria estat, me referís, que a veure, que jo sempre em digués que aquí t'emportaries per la Cora. Jo no m'emporto a ningú perquè vull els meus jugadors de la Cora. Si me preguntaren a Gat, no. Respecte, diria, són els que vull. Però que si t'hi puc dir que tu saps el que se paga és el gol. Entonces, segurament, si hauria estat tota la temporada Pau, en la qual tindria algun puntet més. Possiblement, però tampoc d'haver-hi tingut Aaron. Perquè el lesionar-se ell, vau fitxar Aaron. Sí, però... Però bueno, també t'ha donat els seus 15 gols, eh? A lo millor també han vingut els dos. Bueno, claro. Ara com ja sou una miqueta més potents que... No, perquè ara també, a veure el que passa, que antes, quan dies a algun jugador que vingui a la Cora, així que la Cora està ja... no sé, a fer la mà. I no era gent, està al costat de Castelló. L'únic que podia pescar a l'Alcora els últims anys era Onda perquè estava a 7 minuts d'Alcora. No entres ni al poble, vas perdre i pugues estar. Entonces nosaltres en l'Alcora sempre tenim jugadors d'Onda. Ara, per exemple, que a l'Alcora hi ha país que estigui un poc més de respecte... Ja volen anar més, els jugadors. Ja quan crides algú ja t'escolta. Antes no t'escolta, ara ja t'escolten. Ah, bé, està bé. Curiós. Bueno, doncs en això concluïm, només ens queden els agraïments, com sempre, que tenim per ahir. Jo vaig a agrair a tots els que, no d'esta setmana, d'esta jornada, sinó a tots els que han col·laborat durant tot l'any, i això comencen per el Soneja, el Burriana, Vicente Ballester, l'Alcora, Diego, Mont de Poble, la UDE, l'Onda, sobretot la primera part de la temporada sí que gravaven, després ja no gravaven, l'Alboraia, algun partit, la mare de Robert, el lateral que ens ha passat imatges, l'Almassora, el Nou Jove i sobretot ressaltar a Mauri, xico para todo, i molt amable i una meravella de persona, al Roda, al Sant Pedro, a Enric Barreda, al Vinaròs, al Canal 56 La Banqueta, als Ibarços, al Cabanes, al Moncófar, i no mos oblidem... Això anava a dir-te, estava pensant i anava a dir-te... De José Luis Moreno... Hasta mitja temporada... Em tinc apuntat, efectivament. Que bueno... Estava esperant a que digués tot i jo estava pensant, dic... A José Luis Moreno, perquè per lo menos hasta mitja temporada, hasta que va funcionar el Fènix, mos tenia... El van matar quan van canviar l'aplicació. Mos tenia informats de totes les targetes, dels diners i de tot. I des que se va canviar a l'altra plataforma, això se va acabar. Pues bueno, no sé si me dice algú, jo crec que no. Sí que te dices. A qui me dices? Para dir-ho jo ara, a vosaltres. Ah, bueno. A vosaltres, perquè la preferent l'ha ficat és que en boca de tots. Jo t'ho dic que en la Cora molta gent veu el programa, i més encara la Cora en la tonteria del molt de poble, tal qual, o sigui que la veritat que... Li han donat. Li han donat, li han donat molt de bombo i està bonic, la veritat. No, sí, mira, jo en nom del programa t'ho agraeixo a tu i a moltíssima gent que el que tu has estat dient públicament, a Damián li ho diuen, a mi ho diuen, a Àngel... També. A Àngel també, no? I això és el que ens anima a continuar, perquè saps que això ho fem per afició, però això no és anar al partit i gravar. Ho dic clar. Això porta molt de treball, molt de treball, però bé, com ho fem amb ganes i a la gent li agrada, entenc que a algú no li agrada, que em pareix molt bé que teniu el comandament per a canviar si no vos agrada. A mi no m'importa, fem les coses conforme les pensem, en els mitjos que tenim intentem fer el millor possible, però ja de programes externs
també ens ha arribat de que estem fent un bon treball, igual que també altres programes externs també fan bon treball, com pot ser, per exemple, Por la Escuadra. Sí, ha sentit alguna cosa. Sí, però el Nou Esport, el programa que fa també de València, que sí, també... Vive la Regional. Vive la Regional, sí, que sí. També parlen de tant en tant d'això. I bueno, jo des d'ací anime als diaris i als mitjans, siga ràdio o siga algo de televisió, que la preferent existís i no només existís quan l'Alcora juga contra un equip de primera divisió. O quan passa algo roïn. O quan venen les promocions. Això existís des de la jornada 1 a la 34. I així la gent se ocurra de tots els clubs i dediquen molt de temps, perquè així professionals no n'hi ha cap. Els jugadors cobren el que se mereixen, uns més, altres menys, o us poden cobrar una miqueta més, una miqueta menys, però els directius se ho tenen que currar i es costa diners. I també són ixa gent que treballa darrere i que no se veu. Així que també enhorabona a tots els que esteu coordinant els clubs. Sí, no és. No, no, és que és la veritat, perquè la gent veu, pues, a lo millor veu el partit, veu els jugadors, però no sap la labor que n'hi ha darrere d'un club i de moltes coses. I el que sí que ens costa és que la veritat que el programa és molt prou gent, que ens agraïs quan ens veuen la labor que fem, i això és l'únic que diu Pepo, que et dona un poc de forces per seguir i mantenir aquest programa, que és el que manté que estigués informat d'aquest futbol. I bé, per tancar, anem a recordar-los aquests emparellaments, que ahir es tornen a veure, ahir els tenim, aquests emparellaments del sorteo del play-off que s'ha fet avui, i ahir estan, Crevillent-Utiel, Bunyol-Lanúcia B, Olleria-Burriana, Recambios-Colón-Ontinyent, Alcora-Callosa i Castellonense-Soneja. Recordar que este fin de setmana serà la final de la nostra Copa entre el Soneja i el Bunyol, i l'altre fin de setmana ja estarem en aquesta parafernàlia dels partits del play-off. No, Pepo? Sí, això és el que n'hi ha, i la setmana que ve possiblement siga l'últim programa, possiblement, no sé com està la cosa, però sí que Damián i jo este cap de setmana anirem a veure la final de la nostra Copa, intentarem fer un reportatge, veurem què és el que ens deixen i no ens deixen fer, perquè també les instal·lacions són conforme són i les limitacions que té fica la federació. Sí que tindrem, s'ha compromès Juanra Cabrero, jugador que ha jugat en primera divisió en el Llevant, avui dia està en la direcció o la secretaria tècnica del Soneja, estarà així, i també intentarem buscar un representant del Burriana, que a més que ens parli d'aquesta promoció, perquè avui heu vist que així n'hi havia overbooking i no podíem estar tanta gent, no? I bé, esperem bones notícies d'aquest partit de la nostra Copa entre el Soneja i el Bunyol, i cara a la promoció, que Dios reparta suerte y se puede ser para los nuestros mejor. Així no és. Doncs bé, ja ha dit tot, conforme ha dit Pepo, la setmana que ve tindrem tota aquesta informació i anem a despedir-nos ja. Agrair a Vicent Pastor una vegada més que hagi estat ací amb vosaltres. A vosaltres. I com sempre, desitjar-vos el màxim i que ens sigueu fent disfrutar en aquestes eliminatòries que ara són el més emocionant, i que siguin viu i sa llama del futbol provincial, i que això, que pugueu... Moltes gràcies. Bueno, Damián, la setmana que ve un poc més. Sí, sí, ja per última vegada. I Pepo, la setmana que ve més, encara suposo que serà un poc més reduït, però tindrem alguna cosa més d'aquesta informació. Això, intentarem que fer un programa que agradi a... Efectivament. ...als nostres telespectadors i que disfrutem tots una miqueta, ja està. Pues dit tot, desitgem bona nit i hasta el dimecres que ve en un nou programa de Futbol Provincial.